comencem la tercera i última etapa per riguejar el nostre personatge. Per ara tenim fets els ossos i també tenim lligada la malla del nostre personatge amb aquests ossos. Ara ens faltaria com crear la interfície gràfica que permeti a l'animador moure aquest personatge, perquè si heu animat, i ho heu fet perquè hem fet classes junts, sabreu que quan movíeu el vostre personatge vosaltres mai seleccionàveu uns ossos. Sempre seleccionàveu formes externes que tenia el personatge, com representacions cercles, fletxes, quadrats, requadres, els quals seleccionàveu i llavors vosaltres rotàveu, movíeu, etc. I això us permetia crear keyframes i anar animant, anar creant vida a partir de tots aquests controls i amb la línia de temps. Llavors aquesta última etapa ens toca fer això, crear tots els controls que permetin ja als animadors, en aquest cas sereu vosaltres mateixos, així que us anirà molt bé crear els controls que millor us vagin a vosaltres, per tal d'aconseguir completar aquest rig i ja poder entrar a la fase d'animació d'aquest gran projecte que esteu fent. Aquesta tercera fase, on crearem els controls, estarà dividida en dos vídeos. Aquest primer vídeo crearem tots els controls podríem dir, de coll cap avall, és a dir, que crearem els controladors més principals i més grossos del nostre personatge, i en la segona fase ens ficarem única i exclusivament amb tot el que és el cap i la cara del personatge. Bueno, el cap potser sí que el farem... sí que crearem controls per al cap, però el que és la cara i les faccions de la cara i poder moure les celles, etc. Tot això ho deixarem per l'últim tutorial d'aquesta sèrie de tutorials de riguejar un personatge. Per tant, ens allunyem, tornem a veure tot el personatge sencer i abans de fer res al Maya anem al vostre navegador de confiança. Us presento Perry Leichten, aquest senyor d'aquí, que porta un munt d'anys creant i actualitzant aquesta eina, el Curve Tool, pel Maya. Aquesta eina no és més que un petit add-on pel Maya, un petit afegit com un programet dins del Maya, que ens dona la possibilitat de generar formes en 3D, les formes de les que us parlava abans per tal de controlar el personatge i animar-lo. Aquesta eina ens salvarà una mica la vida perquè crear aquelles formes nosaltres mateixos és possible, dins del Maya hi ha les eines suficients, però és una mica pesat i per tant va millor certes formes una mica complexes com fer una fletxa, doncs és molt més fàcil agafar-la d'aquí que no pas tenir que fer-la des de zero al Maya. Per això agafarem aquest petit add-on que, per sort, el podem descarregar de forma completament gratuïta si aquí, en comptes d'escriure un preu raonable i just com ens demana aquí, posem un 0. Si li donem 0 i añadir al carrito no ens cobrarà absolutament res. I l'únic que ens demanarà és que escrivim el nostre correu electrònic. L'escrivim, li donem a obtenir i ja ens deixarà descarregar l'eina. La descàrrega no és més que un zip, que podreu veure aquí, que pesa realment poc, i que podem, òbviament, extraure on vulguem. Jo l'extrauré en una carpeta que posi el mateix nom, i quan l'obri tindrem diversos arxius. El que només ens interessa a nosaltres és aquest aquí, el drag drop install.mel. Si tornem a obrir el Maya, el busquem, i llavors tornem a obrir el que és l'explorador de Windows, podrem arrossegar aquest arxiu cap a Maya. Ho fem. Òbviament no ha passat res, però sí. Clico dins del Maya, hi havia una finestreta sota de tot l'explorador que realment sí que ens estava demanant alguna cosa, no? Bàsicament, el que aquí ens demana és d'instal·lar-lo. Nosaltres li donem a instal·lar. Serà super ràpid i l'únic que haurem de fer és reiniciar el Maya, és a dir, el tanquem i el tornem a obrir. Un cop s'ha obert el Maya de nou, podrem venir a baix a la dreta, en aquesta icona d'aquí, i si el cliquem ens obrirà l'Script Editor. Perquè sí, Maya dins seu té un llenguatge de programació, utilitza Python i pots crear barbaritats aquí segurament per facilitar-te la feina dins del propi Maya. A nosaltres només ens interessa un parell de línies de text per poder executar el que acabem d'instal·lar. Per això tornarem a la pàgina web i si baixem a la pàgina principal tenim aquí l'apartat de Launch and Install. I aquí hi ha dues línies, aquesta i aquesta, que si les copiem, Ctrl+C, tornem al Maya i enganxem en l'apartat, en la finestreta de Python, que si no us surt podeu obrir una de nova amb el més, i llavors executant aquí Python, un nou de Python, jo li donaré cancel·lar, li enganxem i en comptes de donar-li a Enter o alguna cosa així, venim aquí dalt i al Play. Li donem al Play i ja ens hauria d'obrir la Curve Tool, aquesta eina. Jo la faré una mica més petita, tampoc cal que sigui enorme.
i la deixaré per aquí per ara i això ja ho puc tancar. Penseu una cosa, si tanqueu aquesta eina s'haurà de tornar a escriure el codi o enganxar el codi i tornar a executar aquella línia de codi. Per tant, jo els que us recomano, si heu utilitzat això i ja no ho heu d'utilitzar més, per ara la minimitzeu, vale? Us queda aquí sota, que sempre podeu maximitzar i minimitzar i anar-la utilitzant. Perfecte, anem a estrenar aquesta eina, aquesta Curve Tool, i per tant és bastant senzilla d'entendre. Al final podem pintar aquestes línies, podem crear també text, i el que aquí baix ens interessa és crear una forma. Jo buscaré una que es diu Move Tool, la pintaré de groc, vale? Bueno, no sé si ara me la pintarà de groc o si no després, i li faig un doble clic. Al fer-li doble clic a la Move Tool, vale? Me l'ha creat, la veieu aquí sota, i realment si anem a l'outliner aquí veiem que ens ha creat una curve 1. Vale, anem a escalar una mica perquè es vegi millor. Vale, ara sí que si la selecciono i li dono el groc, per exemple, me la pintarà de groc. Si la selecciono i li dono el blau, me la pintarà de blau, vale? Que és el color que tenia abans, era aquest. Jo la deixaré de groc. Totes les formes que anem creant al centre del cos del nostre personatge se solen pintar per línies generals, per com s'ha fet sempre a la indústria, se solen pintar de groc, i llavors els controls d'una banda o l'altra es pinten o vermell o blau, depenent de quin cantó. Em sembla que és l'esquerra vermell, blau la dreta. Llavors, com aquest control que jo he creat està en el centre del personatge, la pinto de groc. Perfecte, minimitzo l'eina i anem a fixar-nos una cosa. Jo ara he escalat aquest objecte i és imprescindible que quan nosaltres creem formes amb les quals després mourem i animarem el personatge, en aquest cas just he creat una forma que no s'utilitzarà per animar-lo, perquè aquesta forma s'utilitza únicament com a control principal, com a control global, és imprescindible que totes les característiques d'aquesta forma, d'aquesta curva que hem creat, estiguin a 0, o en aquest cas l'escala a 1, perquè 0 seria un objecte invisible, perquè seria escala 0, no es veu. Però clar, si jo escalo aquest objecte a 1 de nou, realment se'n torna a fer petit, així que no m'interessa escalar-lo a 1, sinó que m'interessa frisejar-lo, congelar-lo, en català, freeze en anglès. Com fem això? Doncs si fem clic dret a qualsevol zona de per aquí, ens obrirà aquest menú i li donem a Freeze All. Automàticament el que ha fet és congelar-nos totes aquestes opcions i tornar-nos-ho tot a 0, però mantenint, si us hi fixeu, la forma de l'objecte i la seva escala. Per què hem fet això de freeze? Per què ho he deixat tot a 0 o l'escala a 1, no? Per exemple, d'aquest objecte? Per veure-ho, anem primer a ordenar i a nombrar aquest objecte. Venim aquí a l'outliner i per nombrar aquests controladors, doncs, si amb l'Skeleton el que fèiem era JNT com a joint, no? Com a os número 1, en aquest cas el root i tal, amb les curves farem una mica el mateix, en comptes de joint o en comptes de FK o IK com teníem aquí, per exemple, els IKs també els teníem nombrats com a tal, aquestes curves els hi direm CTRL, control. Llavors aquest primer control és el global, per tant barra baixa global i barra baixa 0. Aquest ja seria el nom del nostre controlador i ara el que farem és agafar Skeleton, control, mantenim clicat control i fem clic també a l'IK i finalment seguim mantenint clicat al control i cliquem al control global. Amb tot això cliquem la P i el que farà és un parenting senzill on ara tant l'Skeleton Group, o sigui tot el grup de l'esquelet del nostre personatge com els IKs del nostre personatge estan sota, són fills del control global. Què ens permet això? Escalar tot el personatge, moure tot el personatge o rotar tot el personatge. Llavors per això volia tot a 0, perquè si jo posem per cas moc el personatge aquí, el roto una mica perquè el vull col·locar sobre un vaixell que va movent-se una mica i va rotant perquè el mar el mou i estava una mica petit, així que l'escalo una mica més i ara ja està a la mida del vaixell. Merda, m'he equivocat. Agafo tot, torno 0, agafo l'escala, la torno a 1 i automàticament tinc el personatge de nou com estava en un inici. Si jo no hagués canviat l'escala, per exemple, quan li passi jo aquest rig a l'animador i vegi que l'escala del personatge ja està a 43, com estava aquest controlador, tornar-lo a 0 seria impossible recordar tants números, no? Per tant, sempre que creem controls per animar el nostre personatge, controls que s'hauran d'utilitzar per l'animació, han d'estar super frescos, nets, purs, tot a 0, menys l'escala que òbviament estarà a 1.
Dit això, anem a crear el següent control, vale? Que de fet en farem dos. Farem el del chest, vale? Un control que controli aquesta rotació d'aquí, vale? Que podem controlar una mica l'esquena, i el de la pelvis, vale? Perquè podem controlar una mica el que seria, anem a obrir aquí, la pelvis seria aquest, vale? Una mica el cul, que pugui ballar una mica. En aquest cas no utilitzaré l'eina que m'acabo d'instal·lar entre cometes al Maya, perquè no hi ha cap forma que m'acabi de fer el pes per als controls que jo vull, així que el que farem és minimitzar això i venir aquí al menú superior, vale? Que tenim un que és justament de curves, que ja el tenia obert, i si jo li dono al cercle, m'ha creat, com veieu aquí baix, un Nerve Curve, que si m'hi fixo bé, he creat una nova forma que jo puc tornar a escalar, per exemple, i no és més que un cercle, que jo puc pujar fins a l'altura del chest. Una altura aproximada, vale? No cal que estigui perfectament a l'altura de l'os, ni molt menys, una altura, sobretot, ubiquem aquest controlador i tota la resta que crearem durant aquest nou vídeo, on sigui fàcil d'agafar. Jo, quan estigui animant aquest personatge, digui, vale, ara vull rotar la part de dalt del torso del meu personatge, doncs necessito seleccionar-lo ràpid. Vale? Si està molt petit, que quasi es fica dins la malla, és possible que quan el vulguem seleccionar, seleccionem abans el personatge o alguna cosa així i ens ho compliqui molt. Vale? Així que tampoc li donem molt d'espai, que no ens liï, que no estigui aquí molestant, però tampoc molt petit, vale? Una cosa justa. Algo així jo crec que està força bé. I ara és imprescindible que el punt de control d'aquesta corba, vale? És a dir, on està ubicat aquestes fletxes, on està des d'on rota, el punt de pivot d'aquesta corba estigui exactament on el punt de pivot de l'os. Han d'estar exactament en el mateix punt. Com fem això? Doncs mantenim la D de Dídac i la V baixa de Venècia i abans el que farem és ocultar la malla, vale? Que jo em vaig crear una layer aquí sota amb la malla en el primer tutorial. I ara sí, D, V baixa i clico el punt i ja quasi m'ho esnapeja en l'os aquest. Perfecte. Ara, com sempre, i com ja us he dit i ho seguiré repetint durant tot aquest vídeo, és imprescindible tornar això a 0, perquè ara tinc un translate de 133. Si ara jo estic animant aquest personatge i de cop vull tornar a 0 aquest controlador, em trobo que realment no està a 0. Jo si el torno a 0, se me'n va d'on vull, se me'n va baix de tot. Per tant, anem a frisejar totes aquestes translacions, rotacions i escales, que en aquest cas només tindríem una translació i després l'escala, però anem a fer-ho tot. Freeze all amb clic dret i ho tenim tot a 0. Ara, si clico aquí i tot ho torno a 0, no se'n mou. També el que farem és pintar aquest objecte, per tant, color groc, amb l'objecte seleccionat, li dono el color groc, vale? Que potser us obre per defecte l'RGB. Aquí teniu un índex amb colors més bàsics, li doneu el color que vulgueu i ja si deixeu de seleccionar l'objecte veureu que té el color desitjat. Bé, tenint ja el controlador a 0, fixem-nos bé que tot estigui a 0, anem a fer que aquest control controli realment l'os que nosaltres volem, que és el del chest. Abans potser el que faria és, ja que hi som, el vaig a duplicar. Per duplicar-lo puc fer-ho de moltes formes. Una és mantenint el Shift, ja el tinc clicat, i puc moure, llavors en crear una còpia. Si moc un objecte mantenint el Shift, en crea una còpia d'aquell objecte i el deixarem per aquí per ara, vale? Només per tenir una còpia que després l'utilitzaré per la pelvis. Però bé, seleccionem el controlador que ja teníem ubicat, seleccionem l'os, en aquest cas és el chest, ens podem assegurar que hem seleccionat el chest mirant-ho en l'outliner, i repeteixo, primer la corba, després l'os, anem al menú Constraint, que està aquí dalt, i sempre podem trobar-lo si ens ubiquem a Rigging, menú Constraint, i farem un Orient. Obrirem les opcions d'aquest Orient, anem a resetejar les settings i ens fixarem que estigui el Maintain Offset activat, perquè volem que aquesta corba se'ns mantingui exactament on està ara, amb la rotació que està ara. Li donem a Add. I com sabem que ha funcionat? Bueno, podem moure aquest controlador i veurem que ara, si movem el controlador, automàticament es mou també l'os, vale? Rota amb nosaltres, però veurem una cosa, jo si moc el controlador, no em segueix l'os, només si el roto, perquè al final hem fet un constraint d'orient. Els constraints no és més que una lligadura entre un objecte i un altre. Si l'objecte fa alguna cosa, l'altre també. En aquest cas hem fet un constraint només d'orientació, per tant només farà cas
de les rotacions dels objectes. Si volguéssim que ens fes cas només de la translació, de moure la vall amunt, dreta, esquerra, faríem un de point. O si volguéssim que només escalés amb nosaltres, faríem un de scale. I si volguéssim que ho fes tot alhora, faríem un parent, que aquest fa de tot, en tot moment. Però com només volem realment que es roti, podem fer un orient, i així ho mantenim tot més net i més pulcre. I també veurem una altra cosa. Si entrem dins de chest, de l'os del chest, veurem un nou objecte que abans no hi era, que és aquest JNT Chest Orient Constraint 01. Bueno, 1, sense el 0. I té aquesta icona vermella. Això ho veurem bastant perquè estarem fent molts controladors i aquesta és com la fisicalitat, no? L'evidència de que hem fet un constraint. Ens surt aquí, d'acord? Anem a continuar. I el que farem són dos controladors més, dos ossos. Farem el de l'esquena, que ja el tenia més o menys ubicat, i amb Shift un altre cop crearem el control ja del que seria la pelvis. El que podria fer és reduir una mica el tamany, que s'ajusti una mica més, perquè aquí sí que hi ha una mica més d'amplada, no? Però aquí sí que el puc reduir una mica el tamany i seguiria podent perfectament seleccionar aquesta corba. I de nou aquí baix jo també l'ajustaria una mica més, això ho podeu fer al gust. Recordeu d'ajustar-ho primer, ajusteu totes les corbes com més o menys us vagi bé, jo crec que així està correcte. I després ja feu el tema d'ocultar la malla, seleccionar qualsevol de les dues corbes i fer un D i V baixa i ubicar el pivot point justament on està l'os, i aquí ho farem de nou, D, V baixa, i ubico just al centre. El bo d'ocultar la malla, repeteixo, és que així no ens lia, perquè si jo faig un DV baixa amb la malla per aquí, veieu que se m'enganxa moltíssims punts. En canvi, si ho faig sense la malla DV baixa, només m'ho enganxa als ossos, realment. Bueno, i a la pròpia forma, que també té punts. Les formes del malla estan compostes per punts. Si us fixeu, això és un punt, això és un punt. Jo si moc això, deformo la pròpia forma. És com el Photoshop o com l'Illustrator, que pots crear formes i deformar-les i demés. Doncs és el mateix, ¿vale? L'únic en un software 3D. Torno a entrar a l'Object Mode. Aquí he entrat mantenint el clic dret. Si selecciones una forma i fas Control Vertex, entres en aquest mode de controlar els vèrtexs que conformen aquesta corba, i si mantens i vas a Object Mode, tornes al mode objecte. Doncs el que us estava explicant, bàsicament, si deixo la mesh aquí i activo aquí que es vegi tots els vèrtexs de la mesh i jo faig un DV baixa, se m'unirà a qualsevol dels vèrtexs d'aquesta malla, també. Llavors costa molt més trobar el punt exacte dels ossos. Per tant, ocultem la malla, traiem molta brutícia del mig i és més fàcil encaixar-ho on toca i no equivocar-se. Perquè si no feu el punt de rotació exactament on l'esquelet, se us deformarà de formes estranyes quan vosaltres vulgueu rotar, per exemple, l'esquena en aquest cas, no? Perfecte, doncs tornem a posar la malla i anem a fer aquests constraints de nou. De fet, potser fins i tot abans anem a nombrar, perquè ja tenim 3 controls diferents i els tenim aquí sense nombrar. Així que començarem pel primer, que és CTRL, barra baixa. Aquest d'aquí dalt porta o està controlant l'os del chest, per tant, anem a nombrar-lo com a tal. Control barra baixa, chest, 01. El de sota seu seria, aquest és em sembla que li dèiem back, correcte? Si selecciono l'os puc veure quin nom té i els nombraré iguals, vale? CTRL, back 01, i finalment l'últim, que recordo que aquest mourà el que és la pelvis, no el root, perquè aquí tenim dos ossos un dins l'altre, tenim la pelvis, que és un petitó que tenim aquí, i el root, que és el gros. Llavors anem a nombrar-lo, CTRL, pelvis 01, i ara sí que podem fer el constraint i almenys ja sabem què estem seleccionant i tot el rotllo. Així que seleccionem aquesta corba primer, després l'os al que li volem fer el constraint, que seria el back, i anem a constraint d'orient. Obrim les opcions, mirem que si de veritat està activat maintain offset o no, correcte, add. I farem el mateix amb el d'aquí sota. Seleccionem primer el controlador, després l'os de la pelvis que estava aquí sota, i de nou constraint d'orient
maintain offset activat i add. I ara podem comprovar si realment això ens funciona, podem rotar aquest os d'aquí i podem rotar aquest os d'aquí. I és important perquè si jo ara roto això, si jo ara roto aquesta esquena d'una forma bastant what the fuck en general, fixeu-vos que el controlador del chest no s'està movent amb mi. Llavors, com estan aquí separats, òbviament no hi ha res que els digui tu has de seguir en aquest. Com ho fem això? Doncs fem un parenting. Seleccionem el fill, que seria el del chest, seleccionem el pare, que seria el de l'esquena, i bé, un cop clicat, si movem aquest aquí sota, s'hauria de moure, si us hi fixeu, el controlador de sobre. És a dir, estem creant una jerarquia nova de controladors, tenint ja una jerarquia d'ossos, però per mantenir tot el nostre outliner d'una forma ordenada i neta. Òbviament això es podria fer d'altres formes, podríem posar els controladors dins de la jerarquia que ja hi ha creada d'ossos i de més. Això segurament crearia nous problemes. Jo com ho he pres i com he estat veient com funciona tot aquest sistema de rigging, es regeix per tenir diferents agrupacions, un d'esquelets, un de controls, un d'ICAs, etc. Si trenquem aquesta norma i aneu a la vostra, que ho podeu fer si voleu, no us podré ajudar, perquè de cop tindreu un sistema completament diferent i em costarà molt trobar la solució als vostres inconvenients perquè en trobareu de nous, no? Si no ho feu exactament com dic. Òbviament hi haurà diferències i per tant sempre haurem d'estar trobant solucions per petits problemes que anem trobant i diferències entre els diferents personatges, diferents rigs, etc. Però intenteu mantenir això, d'acord? Sé que és un pal haver de tornar a crear aquí certes jerarquies, però anem a fer això, vale? El chest dins del back, és a dir, el chest, el de dalt, serà fill del de baix, del back. Vale, m'acabo de fixar en un petit detall, que és que no hi he pensat i no he frisejat, no he congelat tant les opcions de translació quan he mogut aquest controlador o aquest, com les opcions d'escala. Això ha fet que ara mateix aquí tingui números. Doncs, en principi no hauria d'afectar en res, així que selecciono el controlador, clic dret on vulgui de per aquí i freeze all, i de nou amb aquest aquí sota, el de la pelvis igual. Freeze all. I ho hauríem de tenir tot bé i mirem que ens funcioni correctament. Espero que pels següents controls que vagi generant si me'n recordi de fer el freeze abans d'emparentar-los. Vale, el següent os a crear serà l'os del root. Aquest té un nom especial, no li direm root, sinó que li direm COG, que són les sigles de Center of Gravity. Així és com li diuen al controlador que mou directament el os del root, vale? Que seria aquest d'aquí, el root. Si jo moc el root, ara mateix l'os pròpiament dit, veieu que mou absolutament tot. Tot el personatge, no tots els controladors, perquè això no està ben emparentat encara. Però és més que res perquè veieu la importància del controlador que farem ara, que serà com el principal, no? A partir del qual es mourà gran part del personatge a partir d'ell. I jo crec que el faré a partir del de la pelvis, vale? Faré Shift V, seleccionant el controlador de la pelvis i ja l'escalaré cap a fora. Faré com aquest doble dònut i més o menys que quedi bastant per fora, potser el pujaré una mica, d'acord? I aquest serà el meu control del root, el nombrarem com a tal, no root perquè no li direm així, sinó que li direm COG. I posarem un 1 aquí en comptes d'un 2 perquè quan l'he duplicat m'ha fet el 0,2, no? Per no nombrar exactament igual el controlador. Perfecte, com sempre, seleccionem primer el controlador, clic dret per aquí i fem una congelació de tots els seus translations i rotations i de més. I ara, amb ell ja seleccionat, seleccionarem l'os del root. I ara, en comptes de fer un constraint d'orient, com aquest os també volem moure'l, fer translations amb ell, seleccionarem parent, de forma que puguem moure'l, rotar-lo, etc. Així que obrim les opcions, ens assegurem que Maintain Offset està activat. De fet, anem a resetejar-lo per si de cas. Segueix activat. I li donem a Add. Perfecte, ara si movem el controlador, hauria de moure's tot. Òbviament tenim el mateix problema que abans amb l'esquena, és a dir, el controlador sí que està lligat al cos i el cos ens fa cas. Si jo roto això, rota tot el cos, però sí que com no roten els controladors,
doncs el cos es queda com mig atontat, no? Es trenca una mica. Per tant, anem a arreglar el parenting que hi ha aquí. Farem que el back i la pelvis segueixin el cog. Per tant, és l'últim que selecciono el cog i faig una P. De forma que ens queda el back, que dins té el chest, tot dins de cog. Repeteixo procés. Faig Ctrl Z. Seleccionem primer el back. Amb Ctrl selecciono pelvis i finalment selecciono COG i li dono la P. I amb això ens crea aquest parenting. Ara sí que si selecciono ja el controlador principal, tot rota amb mi. Perfecte. Miraré ràpidament que tot ho tingui 0, tots els controladors. Perfecte, tot està 0. Fantàstic. Doncs ara que tenim ja aquests controladors, serien del tronc del nostre personatge, anem a acabar-ho d'ordenar, perquè ara mateix tenim com tot una mica desconnectat, no? Tenim que tot parteix del control global, tot el que seria tant l'esqueleton, que aquí dins tenim tot l'esquelet, com els IKs, però després tenim tot això que selecciono ara desconnectat, no? Tots els controladors que hem anat creant, desconnectats. Per tal que això no passi i mantenir l'ordre, el que farem és seleccionar aquest primer controlador, que és el COG, i clicarem Ctrl G, de forma que ens ho fiqui tot en un grup. Aquest grup el nombrarem Controls/GRP. Si us fixeu, estic seguint una nomenclatura que ja ens sona de per aquí, i el que farem és, mantenint la rodeta del ratolí, la ficarem dins del control global. De forma que ara dins d'aquest control global està tant l'esqueleton, tot l'esquelet que van crear, els IKs i ara els controladors. Per tant, si jo ara selecciono el control global, que és aquest d'aquí dalt, les fletxes, quan jo escali tot això també ens escalaran els controls. Si jo roto tot això, també ens rotaran els controls. Per tant, jo encara que animi aquest personatge caminant per una plataforma que està una mica rotada, ja puc seguir animant aquest personatge amb una translació neta, sense rotacions ficades. No he d'anar rotant tots aquests controls, potser l'hauria de rotar perquè quedi una mica més recte respecte a les superfícies, ningú camina tort, no? Però ja m'enteneu. Qualsevol efecte que fem queda guardat en aquest controlador mestre, però la resta estan nets per anar animant com nosaltres vulguem. També, ja que estem per aquí, anem a afinar una mica més els controladors, perquè jo ara si el selecciono, aquest primer, per exemple, el COG, que és aquest d'aquí, el de fora, tinc totes les seves variants a l'hora d'animar-lo, no? Tinc el Translate, tinc el Rotate i tinc l'Scale. L'Scale, per exemple, a l'hora d'animar, jo no necessito per res escalar això. I de fet, si us hi fixeu, m'ho trencarà tot. Jo si escalo aquest controlador, no em serveix de res. Realment l'únic que utilitzaré és la translació per animar-lo, igual que la rotació per qualsevol cosa. Llavors, perquè l'animador no s'equivoqui o nosaltres mateix animant no ens equivoquem, seleccionarem els 3 scales, clic dret i aquí sota Lock and Height Selected. Li donem i desapareix. Ara ja no podem escalar això, perquè ho hem amagat. I de pas, com ho hem bloquejat, hem fet un lock de bloquejar i hide d'amagar, jo ara si clico a la R quan selecciono això per escalar-lo, fixeu-vos que no em deixa. Quan clico aquí, òbviament em selecciona l'os, per tant aquí sí que es veu una escala, però quan selecciono el controlador en si, no em deixa. Farem el mateix amb la resta. Aquest, per exemple, realment no volem que es mogui. De fet, no fa res si el movem, perquè només li hem fet un constraint d'orient, que és el que ens interessa. Llavors aquí, en aquest controlador de la pelvis, podem obrir això per veure-ho més clar, el de la pelvis, amagarem tant Translate, que puc mantenir clicat el control i selecciono aquests altres, i l'Scale. I de nou, Lock and Hide. I ara ja no puc ni moure'l ni escalar-lo, però sí que puc rotar-lo, que és el que busquem. De nou seleccionem el següent, que seria el del back, i farem exactament el mateix. Ni translació, ni escala, Lock and Hide. Què passa? Si jo selecciono, per exemple, Rotate i Lock and Hide, merda, ara he amagat i he bloquejat un que no volia. De fet, ara no podria rotar amb l'eix de la X. No em deixa rotar, veieu que no rota, en canvi amb la resta sí.
Com arreglem això? Doncs bé, anem a Edit, i em sembla que era Channel Editor, correcte, i aquí tenim dos pestanyes, vale? En el Channel Editor tenim el Keyable i el Locked. Aquí a Keyable veiem els tres que jo veig aquí, el Rotate I, el Rotate Z i el Visibility. No veig el Rotate X, perquè està amagat, així que anem a buscar-lo per aquí, i el veieu aquí solet. I el que fem és moure'l cap a l'esquerra, per tant torna aquí. Però, si ens hi fixem, surt amb una icona com gris, això és que no el puc... està bloquejat. Vale? Perquè si vaig a l'altra pestanya, aquí estàvem a la Keyable, no? Que la Keyable, d'alguna forma és que es pugui veure aquí i que se li puguin fer keys per animar-lo. Però segueix bloquejat, per tant anem a la següent pestanya i aquí veiem que els bloquejats són l'escala i la translació, a part de la rotació, que no la volem, per tant aquí va com del revés, l'hem de moure cap a la dreta i ara ja ens deixa moure'l i fer-li keys i tot el rotllo. Problema esquivat, podem arreglar això, si ens hem equivocat no passa res, ho podem tornar cap aquí, vale? Sempre tindrem opcions. Bé, agafem l'últim que seria el del chest i fem el mateix, ni translació ni escala, clic dret, lock and hide. I anem a fer un últim retoc. Si entrem i cliquem al Controls Group, el grup que hem creat on conté tots els controladors, aquest grup realment no volem ni moure'l, ni rotar-lo, ni tan sols escalar-lo. No volem res d'això, així que tot això ho amaguem i ho bloquegem. Lock and hide selected. I només quedarà la visibilitat per si volem treure en un moment donat tots els controls per veure més clarament el nostre personatge. Podem com donar-li a off, no? I la visibility bàsicament es desactivarà, que és com si aquí en l'outliner cliquéssim la H. Vale? Fa exactament la mateixa funció. Així que això ens és útil, vale? Al igual que la resta de controladors jo li deixaré el visibility per si de cas vols amagar un en concret, estàs fent una animació molt concreta que necessites veure millor la cintura, doncs un moment pots amagar el de la pelvis, per exemple, i l'amagues, i ja no se'l veu. Això ja, com sempre, depèn de la dedicació que li vulgueu fer vosaltres, com vulgueu que estigui de net el vostre rig, però crec que és molt útil, sobretot això de bloquejar la translació, per exemple, perquè quedi clar, si vosaltres no sou els que heu d'animar aquest personatge o si d'aquí un temps no us en recordareu, sabeu perfectament. Jo ara sé que seleccionant aquest controlador de l'esquena no puc ni moure'l ni escalar-lo, només puc rotar-lo. Ja només perquè ho tinc bloquejat, no puc fer aquesta acció. Però bé, anem a fer els ossos del coll i del cap, vale? Que ens permetin rotar el cap i rotar el coll. No farem la cara com a tal, però sí que almenys tenir els controladors bàsics de cap i coll per si algú no farà absolutament res de la cara del seu personatge per falta de temps, perquè el guió no cal, llavors no cal fer una feina que no s'utilitzarà. Doncs ja amb aquest primer tutorial ja tindreu tot el vostre personatge controlable. I si ja el vostre personatge té cara i té ulls i té faccions i tal, doncs en el següent tutorial ho veurem més en detall, vale? Però bé, anem a crear una nova corba, en aquest cas també faré un cercle, segueixo sense utilitzar l'eina que hem instal·lat, només l'he utilitzat un cop per ara, i vaig a escalar-ho bastant, de forma que vegi aquí una mica la ubicació. Ja que hi som, faré un shift i ho mouré cap a dalt per tenir aquest d'aquí sota i aquest d'aquí dalt. Anem a fer una mica més net això perquè està com molt brut. Anem a ocultar els ossos fins i tot, almenys durant aquesta estona que creem els controladors i tal. Vale, vaig a moure aquest del coll, de nou que sigui agafable, vale? Que no estigui molt ocult. Aquí potser una mica més amunt. Fins i tot el podem rotar, no hi ha cap problema en rotar els controls, vale? Absolutament cap problema. Ara sembla Jesucrist. Però vale, anem a pintar aquests controladors, ho faig amb l'eina, que si els selecciono i clico aquí per pintar, els pinta. Una altra forma de pintar-los seria venint a l'Attribute Editor, aquí sota, vale? Que es pot obrir amb aquesta icona d'aquí, seleccionant l'objecte, òbviament, i venim aquí a Object Display i se'ns obrirà una opció aquí que l'hem d'obrir, vale? Que és el Drawing Overrides, dins de Object Display. Vale? I dins de Drawing Overrides, això ho tindreu desactivat, ho activeu, llavors busqueu per aquí el color que vosaltres vulgueu. En aquest cas, quan jo li dono aquí, ja fa, o sigui, quan jo clico a la Curve Tool aquí, el que està fent aquesta eina és literalment activar aquesta opció i posar el color que jo li dic. Si no usaran els colors que venen aquí per defecte, com en aquest slider raro, podeu canviar l'índex per RGB
doble clic al color i ja podreu seleccionar el que vosaltres vulgueu. Perquè crec que si li dones a índex no ho fa, encara que faci doble clic has d'anar a RGB i llavors doble clic aquí. I aquí ja tens tota la gamma cromàtica possible i per haver. Però bé, jo l'únic que volia era el groc, així que índex, groc, i ja queda fet. Llavors ja puc tancar això i fora. Perfecte, amago aquesta eina i anem a, com sempre, congelar els controladors que acabem de crear i ubicar. Primer els ubiquem bé, vale? Que quedin tot correctes. I llavors ja, com sempre, clic dret. Lock and hide no, ara no estem amb això. Freeze all. I de nou aquí el mateix. Freeze all. Vale, ara que ho tenim frisejat, ho podem fer ara o podríem haver fet abans, no passa res. S'ha de moure, òbviament, el punt de rotació. Vaig a tornar a visualitzar amb aquest botó d'aquí els ossos, vale? Que l'havia seleccionat o desactivat, vaja. I de nou amago la mesh, D, B baixa i a l'os. Perfecte. L'os del coll és aquest, per tant és on ho he enganxat, vale? I l'os del cap és aquest. Així que aquest d'aquí dalt, encara que estigui aquí dalt i sembla que simplement l'hagi de, amb la D i la B baixa l'hagi d'enganxar en aquest d'aquí dalt, realment no. On l'hem d'enganxar és el d'aquí baix. Aquest és realment l'os del head, aquest és el head end, que no ens interessa, no li hem de fer cas en aquest. Vale, ja tindríem el neck en el neck i el head en el head. Podem tornar a activar la malla. De nou, mirem aquí a la dreta en el channel box que no hi hagi res, algun número desencaixat, vale? Tot està a 0 menys l'escala que ha d'estar a 1. I anem a fer un constraint. Això ja s'està convertint en una rutina. Seleccionem primer el control, després l'os, en aquest cas control del cap, os del cap, que és el d'aquí sota. Ho podem veure si cliquem la F, ens obrirà exactament el que tenim seleccionat dins l'outliner i veiem que el head l'hem seleccionat correctament. No hem seleccionat el head end, important. I pujo aquí dalt constraint i ara tornem a fer constraints d'orient, perquè de nou aquest os només vull que roti. Mirem que estigui el maintain offset activat i li donem apply. Perfecte, farem el mateix per l'os del coll, no tanco això perquè si li dones apply no se't tanca l'opció. Llavors selecciono l'os del coll, selecciono, el controlador del coll, l'os del coll, m'asseguro que és el neck i lo donem a add. I així em tanca l'opció perquè ja no n'he de fer més per ara. Anem a nombrar els dos controladors que m'he oblidat, no passa res, CTRL /, aquí tinc el neck, 01, i aquest aquí dalt seria el CTRL / head, 01. Anem a comprovar que això ens hagi fet bé, que n'hem fet dos a l'hora i potser la podríem estar liant. Veiem que el cap el podem rotar perfectament, pot fer aquí locures vàries i el coll també en rota correctament. Ja que hi som, anem a bloquejar el que no ens interessa. Seleccionem, òbviament, el controlador, vale? Ni els ossos ni res. Controlador, i agafem la translació i l'escala, i de nou lock and hide, i agafarem el del cap i el mateix, tant la translació com l'escala. Bloquegem i amaguem. Anem a ordenar-los dins de la jerarquia que tenim de controladors i el coll seria pare del cap, perquè volem que quan es mogui el coll també es mogui el cap. Per tant, seleccionem el fill, seleccionem el pare, seria cap és el fill, coll és el pare, i cliquem la P, de forma que ara, si jo moc el coll, també es mou el cap. Perfecte, i tot això, aquí ens ha creat un petit parenting, i el neck el que hem de fer és que sigui fill del chest, vale? És a dir, el que estem creant és una cadena, no? On volem que aquest, que el chest, sigui pare d'aquest, que aquest a la vegada és pare d'aquest. M'explico? Així que agafem el neck, que és el fill, seleccionem com a segona opció amb el shift mantingut el pare, que és el chest, i cliquem la P, i automàticament ens ordena aquí baix. Perfecte, ara si moc, per exemple, el controlador principal, s'hauria de moure tot amb mi. I anem a revisar de nou que des d'aquí baix tot se'ns mogui correctament, en aquest cas també se'ns escali correctament, que no hi hagi res trencat. Perfecte, per ara tot ens va sobre rodes. Arribats a aquest punt del tutorial, haurien de tenir, si tanquem tot, un grup amb la mesh i un grup amb tota la resta. Així és com ho haurien de tenir. Vale? La mesh no es fica dins perquè ja estem fent referència amb la mesh a través de l'eskinning que hem creat. Si posem la mesh dins del grup, sembla, jo et diria que implosionaria una mica tot. Ho podem comprovar? Correcte, veieu que ja no escala correctament? Per això la mesh es deixa fora del control global, perquè jo si escaleu ara sí que funciona tot perfecte. Perquè com ja estem referenciant la pròpia mesh a través de l'eskinning, seria com fer dos cops el mateix.
Llavors simplement això, que la mesh queda fora i la resta tot dins del control global, tant l'Skeleton Group com l'IK Group com els controls. Dins dels controls tota la branca de controls, ordenada de més a menys importància des de la cintura, d'acord? I de nou amb l'esquelet, que ja ho hem estat revisant, tot aquest ordre. I de nou aquí tindríem nous objectes, per entendre'ns d'alguna forma, que serien tots els constraints que hem anat fent dels diferents controladors. Perfecte, doncs tanquem tot i arribats a aquest punt del tutorial hauríem de començar a fer el que serien els braços. Com jo el tinc fet, jo tinc els braços en FK, és a dir, que jo per moure aquests braços els hauré de rotar. Però potser algú de vosaltres els té en IK. Com saber si és preferible tenir-lo en IK o en FK? IK és, per cert, quan selecciones el controlador i pots moure la cama o el braç i el mous a través d'aquest controlador amb translacions. En canvi, FK és justament el contrari, amb rotacions. Com saber si el braç t'és més útil en FK o en IK? Depenent de si durant el curt el teu personatge ha d'agafar un objecte o s'ha de recolzar a una paret o un element així, ens anirà molt millor que estigui com la meva cama, és a dir, en IK, és a dir, que el pugui controlar a través de la translació. En canvi, si en ningú moment ha de tocar res aquesta mà i només acompanya el caminar o saluda amb el braç o el que sigui, ens va molt millor tenir-lo en FK, és a dir, amb rotacions. Llavors anem a veure les dues possibilitats. Per fer les dues possibilitats faré que el braç esquerre del personatge estigui en IK i que el braç dret estigui en FK, que ja ho està. FK, de nou, rotacions. Per fer l'IK, com no el tinc fet, ho he ensenyat en la primera part del vídeo que vaig fer l'IK de les cames, però venim aquí a Skeleton, fem un Create IK Handle, obrim les opcions, que en principi tot està normal, així que de nou Skeleton, crear IK Handle, llavors t'obre com una eina on has de seleccionar dos ossos, l'inicial, que el selecciono, i al final, que el selecciono, i ja m'ha creat aquest IK Handle aquí. Que jo si el moc, ara aquest braç ja se'm mou, pot fer braça, fins i tot, ja se'm mou a través d'aquest controlador, és a dir, a través de translacions. Ja no el puc rotar. Jo si intento rotar aquest os, de fet sí que el puc rotar, però per exemple si intento rotar la cama, no puc, si us hi fixeu, i bàsicament perquè està a mica. No sé perquè aquest sí que em deixa rotar-lo, no en tinc ni idea ara mateix. No sé si m'estic oblidant d'algú o és perquè aquest IK Handle el tinc fora de tot el que és el control global. Així que anem a ubicar-lo on toca. L'IK Handle hauria d'estar aquí dins del grup d'IKs. Abans anem a nombrar-lo bé, que seria IK_, aquest seria el braç esquerre, per tant L de left, arm, perquè ja no estem amb una leg, estem amb un arm, i 0. Accepto, selecciono fill, amb control selecciono el pare, i P, i automàticament ja entra dins del grup. Podria haver fet el mateix amb el clic de la rodeta al ratolí i arrossegant-lo dins del grup. Les dues formes seria la correcta. I ara si es segueix podent moure, però ara si intento rotar farà el mateix. Veus? Ja no em deixa ara. Ara sí que ja no em deixa. Com tot està dins de la jerarquia, ara ja es trencaria. En canvi l'altre braç sí que em deixa rotar-lo perfectament. De nou, ja que he creat aquest IK i de més, anem a mirar si jo escalo això. Tot funciona correctament. Si roto igual, perfecte. Doncs anem a fer dos tipus de braços, vosaltres només n'haureu de fer un, perquè o els dos braços els tindreu en IK o els dos braços en FK. De nou, trieu una de les dues opcions, no feu el que jo estic fent literalment ara mateix, que serà fer un braç en IK i l'altre en FK, perquè seria un lío per vosaltres animar això. O tot en IK o tot en FK. Comencem amb l'IK, que serà aquest de l'esquerra, que ja que hem fet el controlador aquí. Doncs bé, el que faríem primer seria, tant per l'IK com l'FK serà el mateix, seria la clavícula, serà exactament el mateix tipus de controlador, perquè la clavícula no està lligada a l'IK, l'IK comença a partir d'aquest os, per tant la clavícula la puc moure lliurement, tant un com l'altre, i de fet aquí veieu la diferència, aquesta clavícula segueix movent tot el braç, aquesta d'aquí només mou l'os de la clavícula, la resta, com està agafat amb l'IK, es queda com més quiet, que ja és el que busquem. De nou, per això va molt bé aquest controlador si el teu personatge, per exemple, s'ha d'aguantar sobre una superfície o agafar un objecte, va molt bé que la mà es quedi quieta en el lloc i sigui la resta del personatge qui es mou. D'acord? Veieu encara que mogui aquí una mica el shoulder i de més, tot es quedi
quiet, la mà on toca i tot el rotllo. Ctrl-Z per tornar enrere. Ho intento introduir moltes variants dins d'aquests tutorials, perquè al final cadascun tindrà un personatge diferent, doncs intento fer una mica tot el possible aquí. Vale, doncs anem a fer el controlador de la clavícula, que ens permetrà rotar, simplement, així que de nou farem un constraint d'Orient i tal, però no ens avancem, anem a fer el controlador. Per fer el controlador, jo el que faré és agafar un cercle, aquest cop seré una mica algo diferent, vaig entrar en la perspectiva de frontal, m'allunyo per el control, pugem-lo aquí dalt, l'escalaré una mica, vale? I anem a ser artístics aquí, a veure. I el que faré és, mantenint clic dret sobre el que és la forma, pròpiament dita, i Control Vertex. I ara el que puc retocar és una mica la forma. El que faré és agafar aquests... merda, ara m'agafa els ossos. Desactivo els ossos d'aquí, que es pot desplegar des d'aquesta opció d'aquí, desplego això, desactivo la selecció d'ossos, torno a seleccionar això, torno a fer el Control Vertex mantenint el clic dret i em segueix seleccionant alguna cosa. Ah, els IKs també, vale, vaig ocultar els IKs mentre. Ara si em deixen treballar, per favor. Selecciono aquests dos, ara sí. I escalo això una mica i faré com una forma estranya, no? Faré com una espècie de rectangle, però una mica més arrodonit. Perfecte. Una cosa així, de forma que quan es vegi en perspectiva es vegi aquí com el controlador per sobre. I el que farem serà donar-li una mica de volum així, perfecte, per sortir d'aquest mode Object Mode, mantenir el clic dret i ja torno a tenir l'objecte com a tal i puc acabar-lo de rotar, d'escalar una mica si vull. Vale, seria una cosa així, només faig una banda, vale? Perfecte, jo crec que un controlador així està correcte. I com sempre venim aquí dalt i fem un freeze de tot, que quedi tot a 0, d'acord? I ara tornaré a mostrar els ossos i també activar la seva selecció, perquè si no els podria seleccionar. I anem a lligar-los. Primer el control, després l'os, constraint, d'Orient, mirem que estigui l'offset, add. Ara ja si moc aquest, hauria d'anar amb mi aquest d'allò. Ah, fixeu-vos, he fet un error. No he mogut el pivot point. Com no he mogut el pivot point, la meva rotació neix d'aquest punt, no de l'os. Per tant, Ctrl Z. Faig Ctrl Z fins, si entro dins d'aquest os, el selecciono i aquí amb F entro, he de mirar que dins del clavicle no hi hagi un d'aquests vermells. No hi és. Vale? Dins del clavicle només hi ha un shoulder. Vale? Llavors, així m'he assegurat de que aquests dos estan deslligats. Jo si el roto ara ja no canvia res. Bé, així us ensenyo, de fet, perquè així enteneu millor per què estem fent les coses, no? Quin és el motiu darrere de tot això. Oculto la malla, seleccionant el controlador, D, B baixa, i el moc, ara sí, amb l'os de la clavícula. Ara si roto aquest objecte, serà des del punt de l'os de la clavícula. Torno a mostrar la malla, torno a seleccionar primer el controlador, després l'os, després l'os, ara sí, constraint d'Orient, amb offset activat, i ara sí que si el roto, ara ja veieu que segueix molt millor, que és doble, segueix molt millor el que és l'os. Abans rotava d'una forma molt rara, ara ja em rota correctament com hauria de rotar l'os. Perfecte, anem a nombrar aquest os, que seria CTRL / clavicle 01. I aquest controlador fill de qui seria? Doncs ha de ser fill, al igual que la clavícula és filla del chest, de l'os, vale? Aquest controlador, que no deixa de ser la clavícula, ha de ser fill del chest, que és aquest controlador. Així que aquest, primer el fill, després el pare, i P. T'assegurem dins de controls que estigui fet correctament això. Dins del chest està el clavicle i el neck. Perfecte. Ara sí, si movem aquest, tot rota amb nosaltres. Vale, com faria l'altra banda? Perquè aquí sí que m'interessa que el controlador de la clavícula serà igual, tant si faig IK com si faig FK, així que el puc fer igual. Per tant, agafo el controlador, Shift D, vale? Em crea una altra clavícula, el trec fora mantenint amb el ratolí, o directament Shift P, quan tinc seleccionat el control, vale? L'objecte, i el desemparento, ara està fora de tot, el puc moure i no passa res. I el que faré és el següent. Faré un Ctrl G amb l'objecte seleccionat, Ctrl G, me'l genera dins d'un grup, vale? I quan et genera un grup nou, el Maya per defecte el que fa és que el grup
té el pivot point a la coordenada 0. Per tant, el meu objecte segueix aquí dalt, el tinc seleccionat, surt en verd, però el seu eix de rotació i tot està aquí sota. Així que si ara jo l'escalo per la X, el grup, selecciono el grup, important, no la clavícula, el grup, vaig a Scale X i faig -1, intro, ha canviat de costat. Bàsicament, ha fet negativa la seva coordenada en X, per tant ha passat justament a l'altre costat, com si fes un mirror, que el mirror al final és això, però només d'aquest control. Així que està exactament a l'altre costat. Ara ja el podem desemparentar, agafem la clavícula Shift-P, la separo del grup i ja puc eliminar el grup, no m'interessa per res. I anem a nombrar aquesta clavícula com a control clavicle 1, superimportant, m'ho he oblidat, hem de donar-li quin costat és, perquè ara sí, fins ara havien creat tots els controls centrals del cos, però ara estem creant d'un costat o d'un altre. De quin costat és aquesta clavícula? Aquesta en aquest cas és del dret, per tant right amb R. Anem a agafar l'altre controlador i el nombrem correctament, que és control /L de left /clavicle. Ara sí, molt millor. I anem a ubicar de nou, agafem el clavicle primer, després el seu pare, que serà el chest, i P. De forma que ara tinc la clavícula dins del chest, per tant, si roto aquest chest, s'hauria rotat tot amb mi. Perfecte. A poc anem aconseguint el que ja estem acostumats a veure quan anem a animar, no? Que són un munt de controladors per sobre el personatge, que de nou podem venir aquí sota, perdoneu, o aquí, vaja, en el controlador del root, el COG, i desactivar per eliminar visualment tots aquests controladors, o tornar-lo a activar. Com he dit abans, un costat, en aquest cas l'esquerre seria vermell i el dret serà blau. Així tindrem tots els controladors d'un costat d'un color, tots els controladors d'un costat de l'altre color, i així els diferenciarem més fàcilment quan estiguem animant i de més. Tot és més còmode si està diferenciat per colors. Com per ara tots els controladors que havíem creat eren centrals, els pintàvem de groc, ara anem a canviar aquesta norma perquè estem fent ja d'un costat o a l'altre. Agafem el controlador de la clavícula esquerra i obriré la meva eina i el pintaré de vermell. Clico aquí, i ja me l'hauria d'haver pintat, correcte, selecciono el de la dreta i el pinto de blau. Així tindré el blau i el vermell, quasi ara com una ambulància aquest tio. Ens falta una cosa, perquè realment jo ara si moc aquest controlador d'aquí, no fa res. Així que farem dues coses. Per si de cas, quan he fet el mirror, algú ha anat malament, ocultaré un moment la malla i miraré amb la D i la B baixa mantingudes que estigui correctament el pivot on toca. I per altra banda, aquí tinc que frisejar algunes coses. Està l'escala negativa, tenim una rotació aquí ficada, així que clic dret, freeze all, i ara ja tinc tot a 0. I ara anem a fer aquest parenting. Primer el controlador, després l'os, pugem aquí a constraint, fem un Dorian, ens assegurem que estigui l'offset activat i add. Amago això mentre i anem a mirar si això funciona realment. Correcte. Em mou, òbviament aquí estem amb el braç FK, per tant el mou tot, l'os de la clavícula, però aquí mou només la part de la clavícula pròpiament dita perquè tenim l'IK creat. Abans d'entrar en qualsevol dels dos braços, primer farem aquest, el seu esquerre, que seria la nostra dreta, farem l'IK, però abans anem, com sempre, a netejar una mica això, farem el translate i el scale, el que farem és amagar-los i bloquejar-los, el mateix amb l'altre controlador, sobretot feu això al controlador, no a l'os, vale? Lock and hide, perfecte, ara ja no puc moure això ni escalar-lo, tant un com l'altre, perfecte. Vale, doncs anem a començar el braç IK, que canviarà una mica, ja veureu, de l'FK. No molt, però sí que hi haurà alguns elements que variaran una mica una. Per canviar una mica, perquè estem fent sempre el mateix, crearem un nou cercle. Vale, això serà el nostre primer pas, que ja l'hem fet 1000 cops. Fem una mica gran i amb la vista de frontal, per exemple, vaig allunyar-me, el mouré aquest controlador cap aquí, de forma que estigui sobre la zona de la muñeca del personatge. A veure, anem a veure'l en perspectiva. Vale. Com ja em temia, no estava perfectament centrat. Perfecte, no cal que estigui super ben centrat. De nou, és un element visual que, com veurem el pivot a l'os exacte, podria estar a Xina, podria estar allà baix i seguiria funcionant perfectament, l'únic que seria incomodíssim de fer servir. Però el funcionament intern, encara que això ho tinguis mal col·locat, funcionaria perfectament, d'acord?
Bàsicament el que busco aquí és fer una mica com una pulsareta. Farem una mica més gran perquè com hi ha les boles. Una pulsareta que ens permeti seleccionar-la i amb això moure el que seria la mà. Potser no m'acaba de convèncer que estigui com ovalat, així que igualaré l'escala del I del Z amb l'escala X. Faré un cercle completament perfecte. Vale, una cosa així. Crec que és correcte. Miro la rotació. Potser ajusto una miqueta això. Perfecte. I anem a fer un Freeze Transformations. All. Perfecte. Ara mouré el que és el seu pivot point. Clico la W per saber més o menys on està. Com sempre amagaré la malla. Va superútil el tema de les layers perquè és un moment amb un clic super proper amagues la malla i treballes molt millor. De fet també vaig amagar... de fet, com estem treballant, ara anava a amagar els controls IK i FK, anava a amagar això perquè no es veiés justament el control aquest que ara estic seleccionant, que és l'IK, que és el que mou directament el braç, i anava a lligar-ho a l'os pròpiament dit de la mà, però no, ho he de lligar aquest amb el control IK, per tant m'interessa que estigui just on l'IK, però bueno, estan al mateix punt, així que no importaria centrar-ho directament a l'os, perquè tant el controlador IK com l'os de la mà estan exactament al mateix punt. Així que selecciono el controlador sense preocupar-me molt, D, B baixa, i ja se'm centra en l'os més proper, que és aquest. Doncs ens falta nombrar-ho i lligar-ho. Així que ho començarem nombrant. Ho podríem nombrar de diverses formes. Aquest controlador al final portarà tot el braç com a tal, o sigui, mourà tot això. Per tant, potser dir-li braç és més acertat que dir-li mà. Així que el nombraré braç, d'acord? Però en anglès. Llavors, CTRL /, arm 0. I se'm n'ha oblidat un altre cop. Estem parlant del costat esquerre, per tant, left /, arm 0. Perfecte. I com lliguem aquests dos? Doncs anem a lligar-los bàsicament a través de l'IK. Vale? Com sempre seleccionem primer el controlador, després l'IK. Ens assegurem que és l'IK de l'esquerra, arm, control de l'arm de l'esquerra, i anem a constraint, i aquí farem només de point. Vale? No farem orient, sinó que el que volem és moure'l amunt i avall, d'acord? Obrim les opcions, podem activar el maintain offset o no, em sembla que no importaria molt perquè de nou tenim el controlador justament on toca, i li donem a add. Ara si jo moc aquest controlador m'hauria de moure el braç, correcte, i també si jo moc el personatge com a tal, el braç s'hauria de quedar allà on toca, perquè estem fent de nou un IK, per tant vull que el braç, o en aquest cas la mà, tot el braç estigui allà on toca. Però si us hi fixeu, quan jo moc aquest personatge, la mà va rotant. Veu que va com rotant? Jo vull que la mà no roti, perquè si vull que estigui sobre una taula, que vagi rotant la mà mentre jo moc aquest cos. Imagineu que està ballant agafat a una paret o alguna cosa, no? Que vagi rotant aquesta mà és superincòmode, et farà l'animació supercomplicada. Com fem perquè aquesta mà no roti, no? Doncs agafem el controlador, agafem l'os de la mà, shift-click, agafo l'os de la mà, podem amb F i el ratolí ficat aquí sobre mirar que estiguem agafant el wrist, correcte, i anem a fer un altre constraint, en aquest cas només d'orient. Mirem que estigui el maintain offset activat, importantíssim, i li donem a add. Ara, en principi, si seleccionem ja el cos i movem el nostre personatge, la mà, si us hi fixeu, sí que es mou, perquè sí que si arriba al seu punt més màxim se'n va amb el cos, se'n va tot, però fixeu-vos que ja no rota la mà. Per tant, ara si aquí hi hagués una taula, el personatge estaria sempre agafat a la taula, no? Òbviament, si l'estem animant, no se li pot trencar el braç i separar-se, no? Per tant, com aniria ballant així, però la mà no rota ja. Rota la resta del braç, però mantén la mà a la suposada barra aquesta de bar o taula que ens hem imaginat, no? Vale, tema arreglat, i ara ens falta un petit detall. Si jo ensenyo la mesh, necessitem una forma, i això, si us en recordeu de quan vam estar animant, necessitem una forma de controlar aquest colze, de dir-li aquest colze, si jo moc aquesta mà cap aquí i decideixo rotar-la així i tal, i que digui hola, necessito alguna forma de dir-li aquest colze d'aquí que estigui més avall o més amunt. Ara mateix no puc moure aquest colze independentment. No hi ha forma de moure aquest colze. Com ho fem?
molt senzill, anem a fer Ctrl Z fins que el personatge torni a quedar completament en T-pose i anem a crear un nou controlador. En aquest cas no sé què crear, així que sigui guai. Mira, de fet vaig a fer una esfera sola un altre cop per variar. La farem bastant petitona. I el que farem serà entrar amb la W, vale, per poder-lo moure. I ara sabeu que fins ara fèiem D i V baixa per moure el d'allò fins a l'os. Doncs ara farem només la V baixa. Mantindrem la V baixa i el col·locarem més o menys a l'os. Anem a ocultar la malla i tornem a fer-lo de la V baixa. Vale? Aquí a l'os. Perfecte. Ara hem ubicat l'objecte i tot aquí. Si haguéssim fet D, V baixa, només mouríem el que és el punt de rotació, no mouríem l'objecte segueix aquí, no? Per tant, només volíem fer V baixa per moure l'objecte juntament amb el seu punt d'origen i ubicar-lo just on està el colze. Per què? Ara el que faré és rotar-lo 90 graus amb la X, per tant, el roto escrivint-ho directament, que serà més ràpid, 90 graus, i ara el tiro enrere. Mirem ja amb la malla, vale? El tiraré més o menys enrere per aquesta zona d'aquí, faré una mica més petit, una cosa així que sigui bastant visible, i per cert, ja que hi som, anem a pintar tant aquest com aquest amb la meva eina. Puc seleccionar els dos alhora i pintar-los, cap problema. Els pintem de vermell perquè estem a l'esquerra. Perfecte, i l'ubico just darrere del que seria el colze. Vale? La distància importa poc, que sigui còmode, vale? Que no estigui molt lluny ni molt a prop. Una distància prudencial. Llavors ara seleccionarem el controlador, que abans, òbviament Didac, perquè no et pots oblidar d'això, necessitem frisejar tot el que són les seves translacions i escales i tal, ho congelem tot, vale? Que tot quedi a 0, però aquest cop el pivot, el punt de... he fet un key. El punt de rotació volem que estigui on l'objecte, no volem que estigui on l'os, sinó on l'objecte. Seleccionem l'objecte, seleccionem el controlador IK, que és aquest pal d'aquí, si no ho tenim molt clar aquí el tindrem, vale? Dins del grup d'IKs, i el busquem aquí, que és l'ARM, vale? Amb el control mantingut, la tecla control, clico l'ARM, havent clicat primer el controlador, repeteixo, primer controlador, que l'hem creat allà baix, segon amb el control mantingut, és que hi ha molts controls aquí, no? L'ARM, vale? El braç, el control IK del braç, i anem a Constraint, i aquesta última opció, Pole Vector. Obrim, no té masses opcions, només té el Weight, que li deixarem a 1, i li donarem a Add. Si us hi fixeu, ara ens ha creat una línia que va de l'inici de l'IK fins al controlador que nosaltres li hem ficat, i ara, si moc aquest controlador, veieu que el braç intenta mirar aquest controlador. Per tant, jo si ara em moc aquesta mà, la moc cap aquí, la roto, faig que digui hola, puc fer que aquest braç estigui més avall, per exemple, o puc fer que estigui més amunt. Tinc ja total control del propi braç, puc moure també això, etc. Faré Ctrl Z, que tot torni a lloc, que no volem res espatllat. Anem a nombrar aquest controlador, vale? Que tindrà un nom una mica diferent, i el nombrarem com a colze. Vale? Així que CTRL, sense la O Didac, aquí seguim a l'esquerra, per tant, /L, /elbow. /01, perdoneu que tinc el ratolí enmig, elbow 01. Acceptem. I ara aquí ve una mica el tema diferencial, i per això estic fent primer un braç amb IK i després un braç amb FK, perquè variarà molt tot. De nou, estem en la situació, imagineu-vos que estem en un bar i aquí hi ha una barra. Nosaltres volem que aquest personatge mantingui el braç a la barra, però pugui moure la cintura i seguir ballant la conga, vale? Per fer això, si jo ara el controlador nou que he creat, tant el del braç com el del colze, els ubico físicament dins de la jerarquia d'ossos, que anirien després de... Perdoneu, anirien després de... dins del chest, vale? Fins i tot potser serien fills de la clavícula, per seguir l'ordre d'ossos. Primer tenim el root, després va pujant per l'esquena fins al chest, del chest passa al clavicle, llavors ja tindríem tot el braç, vale? Aquest seria l'ordre jeràrquic. Per tant, si jo agafés els dos controladors aquests i els emparentés amb el chest, per exemple, vale? I faig un P de parent i els tenim dins de la jerarquia, i jo moc aquest chest, òbviament tot es mouria amb mi, però això és un problema, perquè ara jo, si moc el personatge, ja no té el braç a la barra, per tant, tota aquesta feina d'IK que hem fet
és absurda, no ens serveix. Per tant, no podem fer això. Com ho fem? Doncs on hem d'ubicar els controls és dins del grup de controls. Ho puc tornar a fer d'una forma diferent, que serà seleccionar els dos controls que volem ubicar dins del grup, amb control, i finalment control clic al grup i parent. Vale? Automàticament passen a ser fills, que crec que abans l'havia liat i ho havia posat dins del cog. Llavors, per una banda tenim el COG, vale? Que és el root, que es pot moure. Tenim els dos controls separats, és a dir, els podem moure el braç, posar-lo a la barra del bar i que aquest tio balli la samba, i inclús podem agafar el control global total i escalar-ho tot, encara. Això no ens és problema, rotar-ho, etc. S'entén una mica, espero que no us estigui sent molt complicat de seguir, perquè entenc que són molts conceptes a la vegada, moltes jerarquies juntes, que si els ossos, que si els controls, etc. Però bé, al final pots tirar enrere, repetir part del que he explicat, per si de cas t'has perdut, per si de cas, jo què sé, t'han enviat un WhatsApp i estaves mirant el WhatsApp en comptes de veure aquí què estava fent, etc. Qualsevol tema el pots repetir, perquè tens els vídeos allà disponibles sempre. Què faríem ara per repetir el procés? És a dir, si tu tens dos braços, que seria l'obvi en IK, has de repetir el procés aquest que hem fet. Ja hem duplicat aquí el shoulder, però, o sigui, la clavícula, vale? Ens faltaria aquests dos, que simplement faríem un Shift D per duplicar-los, ens crearia dos de nous, i el que faríem seria, per ara, desemparentar-los d'aquí, és a dir, Shift P per desemparentar, vale? Que quedin fora de tot el lío aquest. Llavors els agruparíem, seleccionant aquests dos, els agruparíem, Ctrl G per agrupar-los en un grup, i faríem el truc d'abans, vale? Com hem creat un grup i està a les coordenades 0, podem escalar en l'eix de la X menys 1 al grup, i llavors ens ubica els controladors justament al costat contrari del món. Llavors ja desemparentem aquests dos, els seleccionem Shift P per desemparentar-los de nou, eliminem del grup, els seleccionaríem i frisejaríem tot el seu, vale? Ho congelem i tornaríem a fer el mateix. Aquí, com no tinc un IK, no podria repetir el procés, però pots tirar enrere en el vídeo i exactament el que he fet a la dreta serviria per l'esquerra. O bé hauríem de nombrar els braços diferents, és a dir, aquest no seria el Control Left Arm 02, sinó que seria el Control Right Arm 01, i el mateix amb l'elbow, vale? Control Right Elbow 01. I faríem el mateix, seleccionar el controlador, seleccionar l'IK d'aquesta banda i fer un constraint de point, llavors seleccionaríem el controlador i seleccionaríem l'os de la mà i faríem un constraint d'orient, amb això tindríem arreglat l'orientació i tot el rotllo, i finalment seleccionaríem el controlador de l'elbow, seleccionaríem l'IK en si, el palet que ens surt per aquí, o buscaríem l'IK a través de l'outliner, que estaria aquí, seria el IKR Arm 01, seleccionaríem, i faríem primer el controlador, després l'IK, i faríem el constraint de pole vector. Li donaríem i ja ho tindríem fet l'altra banda. Tindríem el que són els braços acabats. Però per mi no és el cas, perquè ara anem a fer el cas contrari. El meu personatge ara, en aquest cas a la banda seva dreta, és a dir, la nostra esquerra ara mateix, ja no faríem servir aquest controlador. Aquest sí que el podria fer servir, de fet, el puc deixar aquí. Però em falten dos controladors més, perquè jo he de poder rotar, perquè aquest braç el tinc amb FK, per tant he de poder rotar tot això. Anem a fer-ho. Crearé un nou controlador. Podria duplicar-ho d'aquí, però prefereixo crear-lo des de zero. Anem a pujar-lo cap aquí, l'escalarem una mica. El rotarem en l'eix de la Z 90 graus, per tenir-lo més ben col·locat. I el que faríem, com hem fet semblant al tronc del nostre personatge o el coll i el cap, faríem diferents cercles per controlar primer la part de dalt del braç, de la part del mig a la part de baix i la mà. Perfecte, més o menys ja els tinc on vull. Vaig aprofitar per pintar els tres a la vegada, vale? Primer el de la mà, els dos dels braç. Obro les meves Curve Tools i el pinto de blau, que així serà el cantó dret, vale? Tenim els tres pintats de blau. I vaig a, primer, amagar la malla, D, B baixa, i moc fins aquí el seu punt d'origen de l'objecte,
vaig nombrant diferent, mai sé quin nom donar-li al pivot point aquest. Vale, i aquest en principi hauria d'estar perfecte perquè hem fet el mirror abans de l'IK, però bueno, per si de cas ho revisem. Òbviament aquest braç ja he fet el shoulder, així que això cap problema. Anem a tornar a mostrar la malla i anem a agafar aquests 3 nous controladors, vale, tots els del braç, i anem a clic dret, freeze all. Anem a mirar que tot estigui a 0, està 0, està 0 i està 0, perfecte. Doncs ara anem a fer els constraints, o bueno, us puc nombrar també. Vale, aquí tindríem el control d'aquest os, vale? Aquest os és, si el mirem aquí, el shoulder, per tant li diré shoulder. Pot ser una mica liós perquè shoulder entenem com aquesta zona d'aquí també, i clar, podríem entendre que aquest és el control del shoulder, però aquest és el clavicle, no? Així que bueno, aquí ja cada un els nombrarà una mica diferent. Com al final es queda com un treball en grup entre vosaltres, podeu buscar la vostra pròpia nomenclatura, la podríeu tenir en castellà, en anglès, amb el que vulgueu. En el meu cas intentaré seguir una nomenclatura més o menys típica dins de la indústria, que seria en anglès, i que l'he copiat directament de Sarkamari, que no deixa de ser un expert a la indústria que ha fet un munt de rics per a grans empreses. Així que CTRL / això seria el shoulder 0, i òbviament dic no t'oblidis, és el control / en aquest cas R de dreta, o de right, vaja, shoulder 01. De fet, copiaré això i ho enganxo en el següent, que aquest ja no seria el shoulder, seria el wrist, no era? Què era? El forearm, exacte. M'havia oblidat del nom ja d'aquest. Forearm. I no és 02, és 01. I aquest ja no seria l'arm, perquè ja no estem com movent tot el braç, sinó que passaria a dir-se wrist. Vale? Seria la muñeca, en castellà. No em sona en català mai. Perfecte. R wrist 0. Tenim els 3 nombrats i jo et diria que ja els podem fins i tot ordenar, perquè no deixarien de ser fills l'un de l'altre. És a dir, aquest és fill d'aquest, per tant, seleccionem el fill, pare, shift, no, sense shift, P, només la P, llavors tindríem aquest dins d'aquest, i seleccionem el fill, seleccionem el pare i P. Ja ho tindríem, seleccionem fill, seleccionem, aquí és on dubto, pare, encara no, encara aquest el deixo per ara separat de la resta. Anem a mirar un moment el tema de fer els constraints, vale? Començarem per aquest, per exemple, agafarem el controlador, després l'os, que serà el wrist de la mà, constraint d'orient, mirem que estigui el maintain offset i add, perfecte. Seleccionem el següent, seleccionem l'os amb el shift, constraint orient, i l'últim, primer control, després os, constraint, orient. Perfecte, anem a mirar si això ens funciona. Movem aquest controlador, perfecte, un funciona, l'altre funciona i l'altre funciona. Potser ara veig que si tinc el control tan enrere, si faig molt així o molt així, es queda com dins de la mà. Potser seria un problema, però bueno, el mantindré aquí. S'oculta una mica, no seria potser la millor forma d'utilitzar per tal, de posar-la aquí sobre la mà, no? Perquè tu l'estàs animant i deixes de veure el tot i és una mica més incòmode de seleccionar, no? Però bé, no passa res, tampoc és la fi del món. Perfecte, i ara anem a veure això. Si jo emparento aquest controlador d'aquí, que seria el del shoulder, amb el chest, el chest i faig P, què passa si jo moc el shoulder? A veure. Vale. Clar, si jo moc el shoulder, els controls es queden fora. Llavors no m'interessa. Desfem això, control Z. Vale, mirem que... Vale, això estigui desfet, però jo si moc el chest no segueixi allò. Perfecte. Agafo el controlador del shoulder, agafo el del clavicle i faig P. I amb la P feta, ara si jo moc aquest, tot rota correctament. Perfecte, ja ho tindríem. Ara sí que ja queda ordenat, tot segueix a tot i cap controlador es queda dins de la pell o alguna cosa així, que és el que busquem al final. I aquí tindríem els dos tipus de braços. Tot ben ordenadet, si us hi fixeu, en el cas d'aquest costat, que és l'FK, tot ens ha quedat ordenadet dins de la jerarquia de controladors
que parteixen del COG, vale? Del COG. Per canvi, si fem ICAS, aquests controladors quedaran fora per poder-los mantenir dins del món, per si hi ha aquí un objecte o el que siguin dos elements independents i jo encara que faci aquí el bailoteo, la mà es quedi on toca. De nou, si jo ara volgués duplicar això que he fet a la banda dreta del personatge a la banda esquerra del personatge, doncs de nou seleccionaria cada un d'ells, Shift D per duplicar, els agruparia, Ctrl G, llavors faria allò de l'escala menys 1, passaria a l'altra banda i seguiria fent exactament el mateix procés. Frisejar les seves transformacions, mirar que estiguin el seu punt d'origen estigui just on l'os i emparentar-los en constraint d'Orient. Vale? Ens hem deixat una coseta aquí, ara que hi penso, que és el tema d'eliminar les possibilitats d'escalar o moure, vaja. No sé com es diu en català el translate, seria la translació, no? En principi. Lock and hide, aquests dos, llavors ja només podem rotar, vale? No podem escalar ja. De nou, perquè si vull escalar això, s'atontarà tot, vale? Perquè escalo només els controladors, seria una mica locura, vale? Translate i rotate, fora, lock and hide, i aquí realment, si això fos un rig ben fet, el colze només haurien de permetre la rotació en aquest eix. Perquè si mireu el vostre colze només podeu fer aquest moviment amb el vostre colze. Vale? Però per tal d'aconseguir el que us vaig comentar a l'inici, crec que va ser del segon tutorial, que per tal d'aconseguir que la mà pugui fer això, vale? De fet rota bastant bé, fa una bona rotació amb l'eskinning que li he aplicat, no es veu tan malament, però realment per fer una bona rotació de la mà també haurem de rotar una mica aquest os d'aquí del colze perquè tot quedi molt més arregladet. Això realment té una solució, vaig deixar enllaços per solucionar aquest problema a la descripció del segon tutorial, però com he entrat tan en detall en el rigging, vaig preferir no entrar-hi i concentrar tots els meus esforços a fer un rig més genèric, més bàsic, però molt més funcional, i que realment amb el que us doni temps d'aconseguir el rig i començar a animar sense perdre molt de temps dedicant-li al rigging, que realment s'hauria de fer per després aconseguir una millor animació, no? Però bé, tenim les nostres limitacions, no? Així que no ho limitaré. D'altra forma sí que limitaria tant el... S'hauria de veure quina rotació és exactament. Aquí estic rotant la I, per tant la Z i la X les hauria de bloquejar perquè només el modelador no, l'animador només pogués moure aquesta rotació i la resta no pogués, vale? Perquè si fes això t'haguessis trencat el colze, bàsicament. Però bé, anem a acabar amb la mà. El mateix, aquí seleccionarem el Translate i l'Scale, que aquests sí que els podem bloquejar i amagar, i tindríem fins la mà controlable. Ens falten els dits. I amb els dits, de nou, jo crec ja que no hi ha cap diferència, faríem el mateix, tant si és un braç IK com si és un braç FK. Així que anem a fer l'esquerra i després farem el mirror al dret i acabarem aquesta primera part del tutorial, perquè ja tindríem tot el cos fet. Bueno, ens falten les cames, Didac, no t'oblidis. Vale, obro la meva eina, anem a mirar a veure si hi ha algun d'aquests que m'agradi per controlar cada un dels dits. Vaig a provar aquest, l'Spike Cross Control, que és el de baix de tot, faig doble clic. Vale, en genero un, ja puc amagar això. I deixa'm el portar cap aquí. Mantenint la V baixa puc snapejar-lo a un d'aquests ossos, així el tinc més a prop. Vale, no està mal. M'agrada com a idea, l'únic que el vaig a retocar, vale? Per retocar-lo en alguna de les seves línies mantinc el clic dret i vaig a Control Vertex i vaig a eliminar vèrtex que no m'interessin. Vaig a eliminar tots aquests, suprimeixo, tots aquests suprimeixo, tots aquests suprimeixo i aquest el suprimeixo. I em quedaria amb el que sembla com un xupa-xup, vale? I amb això surto ja, entro en Object Mode, perfecte, i vaig a escalar-lo una mica i a rotar-lo en aquesta, que seria la rotació Z, 90 graus negatius, 90 graus negatius, que em quedi cap a dalt, i així podré fer més o menys el control del dit, no? Que sobresurti del dit. Així que vaig a snapejar-lo de nou, amago un moment la malla, snapejo a l'os, perfecte, torno a mostrar la malla, i ara el faig gran.
Vale, potser no tan gran. El faré una cosa així i llavors el pujo. Sobresortir una cosa així. Perfecte. I ara aquí faré un munt de controls. Les mans és la putada. Ja ho vam veure amb l'eskinning, que era... Bueno, i fins i tot creant els ossos, no?, que s'havien de nombrar tots i cada un d'ells. És una mica toston perquè és molt repetitiu. Hi ha tants dits i hi ha tantes parts de dits que estàs 3 hores fent alguna en específic. Però bé, anem a fer-ho. Mantenint el shift clono aquest objecte i me'n genera un 2. Tenia la curve 1, ara tinc la curve 2 també. I de nou, amb la V baixa, si la mantinc, aquí vigila que no, perquè com tinc la malla potser m'esnapeja amb algun vèrtex de la malla. A mi m'interessa esnapejar-lo directament amb l'os i pujar-ho una mica, que quedin més o menys tots a la mateixa altura. I un últim clon que el faré, bueno, realment no és un clon, és una còpia. Bueno, seria el mateix, no? Em sembla que són sinònims. La V baixa, esnapejo aquí i el pujo lo suficient com perquè sobresurti. Vale, vaig a duplicar-los absolutament tots, així que jo seleccionaria els 3 i faria un shift, shift i shift, i ara ja manualment els ubico tots i cada un d'ells. Amago la malla i vaig a fer aquí una mica de treball repetitiu, que seria amb la V baixa mantinguda. Vaig snapejant controladors i ossos. Vale. I he agafat aquestes formes perquè tenen una mica més de presència. O sigui, només hagués posat cercles, hi hauria com molts cercles per aquí, prefereixo una cosa una mica més visual, amb els quals tu després puguis fer agafar aquests 3 i fer una rotació de forma que es roti tot el dit cap a dins i puguis tancar el puny fàcilment, no? O seleccionis tots aquests així, no? Perquè quan estàs animant normalment fas que no puguis seleccionar la malla i de més, i llavors fent així seleccionaries només els controladors i ja podries tancar els punys, etc. Hi ha diferents formes de fer les mans i de crear els seus controls. Una és aquesta. Perfecte, em falten els del dit d'aquí, que són els més complicats, així que amb el shift i l'eina de moure anem a clonar un i anem a tornar a mostrar els ossos, a veure si els puc esnapejar, tot i tenir bloquejada l'opció de seleccionar ossos, correcte. I ara anem a intentar rotar aquest os de forma que, a veure, haurem de fer així. Vale, anem a rotar-lo. Aquesta rotació serà una mica més complicada, però l'aconseguirem. Vale, tornem a mostrar la malla, tiro cap aquí el controlador que se'l vegi i faig shift, llavors amb la V baixa intento snapejar l'os, torno a treure'l i un últim duplicat, V baixa per snapejar i el trec una mica cap enfora. Perfecte. Recordeu que el dit gros, la ungla representa que està aquí. Per tant, això on jo he posat els ossos en vertical és la part de dalt del dit gordo, vale? Per tant estan ben ubicats, tot i que aquí els veiem com de costat respecte a la resta de dits. Això és la seva part de dalt, vale? Només per recordar-ho, que no és que ho estigui posant al costat del dit, sinó que realment el dit està com rotat 90 o 45 graus, realment 90 graus cap a un costat, no? Fins i tot es podria rotar més, però bueno, més o menys. Sí, potser una mica més i tot, aquest, sobretot. Estigui més semblant a l'os, que aquí l'os es veu la rotació com està. I aquest potser també una mica més. Perfecte, ja que estem amb aquests, doncs anem a tornar a moure, perquè ara, si traiem la malla, veiem que el punt de rotació ja no està on l'os, perquè l'he anat movent, així que ara sí, D, V baixa, per només moure el punt de rotació, i l'ubiquem on l'os. El mateix farem amb aquest, D, V baixa, l'ubiquem en l'os, i aquest també, que quasi està bastant a prop, D, V baixa. Fem el mateix amb tota la resta d'ossos.
Crec que ja els tinc tots. Anem a seleccionar-los tots ja des del propi outliner que acabaré abans. Selecciono tots amb el Shift i els pinto. Tots de vermell, que estem al costat esquerre. Perfecte, tots vermellets. I ara entrarem al fantàstic món de nombrar tots i cada un d'aquests ossos. Anem a començar. Els seleccionaré físicament per aquí, de forma que els pugui identificar més fàcilment, perquè el llistat ja veieu que no està massa ordenat. Aquest és el 13, per exemple. Llavors selecciono aquest, CTRL /, i aquí entraríem, aquest seria el dit thumb. Llavors hem de tenir una forma d'identificar-los com per les seves tres parts, no? La inicial, la mitjana i la final. Realment la final seria aquesta, però aquest no fa res, així que tenim tres, no? Llavors el que podem fer, per exemple, és nombrar aquest primer os, no? Aquesta primera rotació, li diríem control /, òbviament estem a l'esquerra, per tant left, la L, thumb, vale? Primer identifiquem el dit i després identifiquem la part. I jo aquesta li diré root 0. Aquest seria el nostre nom. Root és la forma d'identificar com l'inicial, vale? Aquest seria l'inici del dit. Podríem dir-li begin o alguna cosa així, però en aquest cas li direm així. Copiem i anem al següent os, que seria aquest, just el de sota. Enganxem i en comptes de dir-se root es dirà mid 0. I finalment l'últim, que seria ja el de més a la punta, aquest en comptes de dir-se mid, com es deia el seu anterior, es dirà end. Vale? Aquí nombrem diferent, òbviament aquí no estem fent ossos, no farem el CTRLE o alguna cosa així, sinó que li direm control L thumb end. Penseu que aquests noms també els veurà l'animador, que en cas de no conèixer-vos de res, no? O de veure-us per l'oficina, jo què sé, si treballéssiu en ara us estic implicant en una empresa, no? Que no té res a veure. Però imagineu-vos la situació, no? Que esteu fent un RIC dins d'una empresa, llavors això ho ha de veure un animador, per tant que sigui més explicatiu. Els ossos els havíem nombrat aquí, si els puc seleccionar, com a thumb A, thumb B, thumb C i thumb D, no? Que aquest ja era el joint end, però aquí millor posar-li un root, mid, end o beginning, middle i end o una cosa així, vale? Una cosa més identificable, sobretot més que es pugui entendre millor si una altra persona té que animar-lo. En aquest cas ens importa menys, perquè de nou sou un grup de dos, és fàcil parlar entre vosaltres, si teniu dubtes us teniu al costat, etc. no? I ja que hi som, anem a fer la jerarquia, perquè no deixa de ser això una nova jerarquia. Anem a agafar l'últim, llavors agafem el seu predecessor i P, amb el shift. Agafem aquest, predecessor i P. I ara ja tindríem, si desplego aquí, tindríem primer el root, després el mid i després l'end, tot ordenat jeràrquicament. Anem a seguir fent això, anem a nombrar el dit, anem a treure la possibilitat de seleccionar ossos, que si no això serà una tortura. El dit índex i anem a nombrar-los. En comptes de thumb, aquí ja tindríem l'índex i aquest sí que seria el root 01, fantàstic. El següent ja no seria el root, sinó que seria el mid. I al final seria l'end. Si puc reescriure, fantàstic. Ens assegurem que hagi escrit els correctes, que com aquí és un llistat enorme, doncs potser ens podem estar liant. I torno a fer la jerarquia. Agafo el fill, després el pare, P, fill, pare, P. Ja tindríem tot aquí ordenadet. Perfecte, podem anar tancant això. Següent. Agafem aquest ja el nombrem. I aquest ja no serà l'índex, sinó que serà el middle. Selecciono i copio, així una mica més fàcil. Aquest ja no serà el root, serà el mid. No, el mod no, el mid. I al final serà l'end. Perfecte. Selecciono... espera, aquí veieu l'he liada. Perquè he nombrat alguna que no tocava. Un moment, tornem enrere. Aquest sí que l'he seleccionat el correcte. Aquest era just el de sobre. Veieu que us dic, no? Millor fer-ho mirant què esteu seleccionant per no liar-la. Aquest seria el mid, és el del mig, i selecciono físicament ja el end i el nombro com a middle end. Perfecte, vaig ordenar-los, primer fill, després pare, P, primer fill, després pare, P. Perfecte. Següent filera, que aquesta seria el dit
el ring, vaja, i el nombrem com el ring, aquest seria el root, ok, seleccionem el següent, ring mid 01 i al final ring end 01. Treball repetitiu, agafo fill pare i la P, fill pare i la P. I últim, vinga, agafem aquest. Agafem el primer, el nombrem com a Pinky. Pinky. Ok, ja tindríem el Pinky nombrat i ara nombrem el mid. Pinky mid. I l'end. Pinky end. Shift, primer fill amb shift al pare, P, primer fill amb shift al pare i cliquem la P. Perfecte, ja tindríem els 5 dits ben nombrats. Ara falta fer el que és el constraint, que no deixa de ser un constraint d'orient. Per tant, ara anem a mirar, per cert, si jo selecciono aquests 3, per exemple, i el roto, ja roten com si fossin els dits, ho veieu? Ja roten bé. Vale, doncs anem a lligar-los. Comencem pel dit gordo, per exemple. Agafem aquest, que seria el control. Ara habilito l'opció de clicar els ossos, perquè si no em serà complicat. Selecciono l'os que toca. Obriré aquí per veure-ho. Thumb A, perfecte. Constraint d'orient. Ens assegurem que estigui el maintain offset activat. I li dono a apply. Així no se'm tanca aquest menú. I ja automàticament, en principi... Espera, torna enrere, Didac. Torna enrere. Just m'he oblidat d'una última cosa. Abans de fer el constraint, tenim aquí un munt, fixeu-vos, aquí sí que hi ha tot tocat, tots els translates, tots els rotates, tots els scales. Anem a seleccionar, en principi podem seleccionar tots. Agafo el primer, amb el shift l'últim, vale? Ara realment només he seleccionat els primers de cada filera. Si entro dins veieu que no està seleccionat els fills d'aquests primers, vale? Llavors per seleccionar els fills també vinc aquí dalt, select i hierarchy, vale? La jerarquia. Ara sí, obro aquí, veieu que el fill també està seleccionat, vale? Ara els he seleccionat absolutament tots. Clic dret, freeze, all. I ara m'asseguro, clicant algun random, que tots estiguin a 0 i tots estan correcte a 0. Perfecte. Tornem on érem. Anem al primer os, selecciono el primer os, el primer controlador, shift clic al primer os, ara sí constraint d'orient, maintain offset activat i li dono a apply. Perfecte, faig el mateix amb els altres dos, controlador, os, apply, controlador, os, apply. I ara miro i els intento rotar i correcte. Tinc la rotació ben setejada. Vale, porto una estona llarga barallant-me pel següent problema. Quan hem fet el freeze, no? Hem congelat aquests controladors, el que ens ha fet també és un freeze de la rotació d'aquests controladors. És a dir, ara la seva rotació està com al món, però nosaltres volem que estigui com als ossos. És a dir, volem que aquest controlador, en comptes d'estar amb aquestes rotacions, estigui com la de l'os. És a dir, que jo pugui rotar cap allà, que tingui aquest eix de rotació cap a dins del dit. Però ara mateix, si selecciono el controlador, veu que l'eix de rotació és diferent. No tinc exactament l'eix de rotació que tocaria, el Z no va amb aquesta línia, sinó que el Z, fixeu-vos, el blau, vale, que és el Z, està en un altre eix completament diferent. Veieu la diferència, no? Aquest seria el que voldríem, no? Aquest és el real. Com arreglem això? He trobat una solució una mica bruta, però que ens funcionarà, que és creant un grup. Abans anem a desfer tots els constraints que tenim creats en els 3 dits, vale? Per tant, anem a buscar aquests dits, seleccionem el primer, venim a l'outliner i cliquem F, llavors ja ens trobarà els dits. Vale? Podem obrir tota aquesta cadena d'ossos i veiem que el thumb A, el thumb B i el thumb C tenen cada un d'ells com afiliats als constraints. Vale? Això serien els objectes de constraints. Agafem els 3, vale? Ens assegurem que estiguin penjant dels thumbs, vale? Que no siguin altres, perquè, per exemple, el wrist té un, vale? No volem seleccionar el wrist, només els thumbs. També ens ho diu el propi nom,
vale, del constraint, i suprimim. Vale? Això el que ha fet és eliminar la relació que hi havia, ja no puc rotar els controls i que els ossos facin cas a aquests controls, hem desfet aquest constraint i anem a fer un truc de l'almendruc. Cliquem fora de l'outliner, vale? Que no tinguem res seleccionat. Cliquem per aquí on puguem. Si cal, tanquem algunes coses per tenir espai i poder clicar fora. Fem Ctrl G i el farem 3 cops. Ctrl G, però òbviament seleccionem fora del null, vale? I creem 3 nulls diferents, vale? Amb el Ctrl G. També podem duplicar el primer 2 cops. Vale? Ara el que hem de fer és agafar l'os, en aquest cas aquest serà el primer os, i agafar el primer null amb control mantingut, vale? I l'agafem aquí. Anem a mostrar amb F el que tenim seleccionat, vale? Per tenir més clar, agafem el thumb A, el primer os d'aquest dit, i el null, amb aquest ordre, vale? Primer os, després el null, no un controlador o alguna cosa, el null que hem creat. Vale? Que el null ara mateix té el seu controlador aquí sota. Vale? I anem a Constraint, al de Parent, i obrim les opcions. I és importantíssim que, anem a resetejar tot això, que el Maintain Offset estigui tret. I li donem a Add. Automàticament, plup, ens ha vingut aquí el controlador. Vale? El que hem fet ara és donar-li a aquest null, el null que acabem de crear, que tenia el seu... Si mirem els altres nulls que havien creat fa un moment, el 2 i el 3, tenen l'eix de rotació, vaja, el seu punt d'origen, no? El tenen a les coordenades 0 del nostre món. Però el null 1, com hem fet aquest constraint, ara té les seves coordenades, si no entro dins la mà, just on l'os i amb la rotació de l'os. Vale? Tenim l'eix Y cap allà, l'eix Z cap allà, que és realment com voldríem que estigués la rotació d'aquest objecte que després volem rotar cap a dins. Però si us hi fixeu, el de la piruleta, que volem que sigui el controlador del nostre dit, espero que no estigui sent molt liós això, si seleccionem el null, té la rotació com volem, però no el controlador. Vale? Llavors, el que agafarem és el null, l'obrirem, i aquí sota ens ha aparegut un null parent constraint. Això ho eliminem, ja no necessitem el constraint. El bo és que un cop hem fet el constraint, igualment aquest null ens guarda la informació d'aquell constraint. Per tant, segueix tenint la rotació, el punt d'origen, tot on l'os. Exactament, té la mateixa rotació que l'os. I ara el que hem de fer és una simple relació de parenting. Per tant, agafarem la piruleta, després el null 1 i fem una P. Si seleccionem la piruleta, actualment seguim tenint l'eix de rotació que no toca. Seleccionem el null, està bé. Seleccionem la piruleta, està resetejat segons el món. No ens interessa. Però, què passa si ara agafo la piruleta? Selecciono la piruleta, que no deixa de ser el control L thumb root 01. I anem a la dreta i li donem a Freeze All. Li dono i automàticament tenim totes les xifres de rotació i de translació a 0, però fixeu-vos, el nostre pivot està rotat com toca. Ara podem rotar aquest os cap a dins de l'eix Z, tal com hauria de ser, tal com tenim l'os creat. Bé, aquesta relació de parenting sempre haurà d'existir, és a dir, aquest null haurà d'estar sempre aquí per tal de que aquest control pugui estar rotat d'aquesta manera. D'acord? És l'única forma que tenim. Però almenys ara jo puc seleccionar aquest controlador, jugar amb ell, estar animant-lo i dir ai, m'he equivocat, ho torno tot a 0. I tot tornarà a 0, sense cap mena de problema. És l'única manera que tenim dins del Maya. És una manera molt bruta, però en aquesta vida a vegades has de trobar solucions una mica extremes, no? Però bé, és el que he estat mirant, perquè he estat revisant aquí el RIC de per internet, vale? D'un megapack de fa molts anys aquest, i he estat mirant a veure com ho havien fet aquí, perquè tenien el mateix problema que jo i he vist que utilitzaven aquest null. Vale? I és el que he fet exactament el mateix que aquí. He fet una mica d'enginyeria inversa, no podríem dir. Tornem al nostre i repetiré el mateix procés pels altres dos. Lo bo és que la resta de dits de la meva mà estan rectes segons el món. Per tant, jo puc seguir rotant, selecciono la piruleta. Puc seguir rotant l'eix Z i funciona perfectament, vale? Perquè aquests estan rectes segons el món. Però aquests no, aquests estan supercorbats, Vaja, que la seva rotació està molt diferent a la del món, no? Per tant, quan fem freeze, quan frisegem, com ho he dit, freeze, quan congelem les
les coordenades del nostre controlador, clar, es queda el control mal ubicat, no? Aquí veieu la diferència, aquest està bé, aquest puc rotar cap a dins el dit i tal, en canvi aquest també està bé perquè està dins del nul. Però igualment ho corregiré els tres, vale? Ara aquí tenim com un parenting creat, però l'acabaré de corregir. Això, anem a intentar fer els dos altres, vale? Perquè ara els dos altres segueixen el seu pare, per tant aquest root ja està arreglat, aquest més o menys ja estaria arreglat, però si us hi fixeu no mira cap al seu fill, vale? Anem a arreglar això també. De nou seleccionem primer l'os, després el null2, fem un constraint de parent, ens assegurem que estigui el maintain offset desactivat, cliquem add, ens apareix aquí, aquest ja mira cap on toca, obrim el null2, eliminem el constraint, ja no ens fa falta, i ara el que fem és agafem la piruleta segona, vale? El thumb mid, seleccionem el null2 i p de parent, i ara seleccionem el null2, seleccionem el control, p de parent, i ara tot ja ho tindríem emparentat i tot correcte. De nou hem d'agafar, ara que tenim tota aquesta cadena creada, no? Null 1, després el control del root, no? El primer controlador del dit, null 2, segon controlador del dit, agafem el segon controlador del dit, veiem que aquí tenim coordenades, no està 0, important, clic dret, freeze, all. I ara sí que, si el seleccionem, tenim el control encarat com l'os. Vale? Exactament, podem tirar-lo amb l'eix Z, que és el que ens interessa rotar, cap a dins del propi dit. Anem a per l'últim. Fem el mateix. Primer os, control clic al null, pugem constraint de parent, ens assegurem maintain offset que estigui desactivat. Perfecte, ja el tenim fet. Eliminem el constraint. Ara agafem el controlador, l'últim, seleccionem en control també des d'aquí el null, P de parent, i ara emparentem el null. Seleccionem primer el null, shift o control clic al controlador, vale? El mid, P, de forma que al final no deixa de ser una escala, no? Null, controlador, null, controlador, null, controlador. Agafem l'últim controlador i de nou pugem aquí freeze all. I ara ja tenim els tres controladors amb una rotació que els hi pertoca. Per tant, anem a nombrar això d'alguna forma. Això ja m'ho invento perquè realment no conec com es nombraria una cosa així dins del mundillo. Posaré ROT de rotation i FIX, rotation fix, llavors barra baixa, control, barra baixa L, barra baixa thumb, barra baixa root, barra baixa 0. Perfecte. Faré el mateix amb la resta. Selecciono això, copio, enganxo el null 2 i aquí canviaré el thumb root per thumb mid. Perfecte. I l'últim, enganxo i... perdoneu, el control he posat una O aquí que no toca. En comptes de root, això és end. Deixa'm arreglar lo del control, elimino la O. Perfecte, això arreglat. Tenim el tema arreglat. Per sort, quan estem animant no seleccionem des de l'outliner mai, normalment seleccionem visualment. Per tant, al final el que acabarem seleccionant serà els controls correctes i res més. Bé, anem a provar si ara tot aquest lío ens ha funcionat. Tornem a fer el constraint, agafant primer el control i després l'os, constraint d'Orient, obrim les opcions, maintain offset activat, add. Anem a comprovar que això ens funciona i tenim encara l'eix de rotació corregit, no se'ns ha desfet o alguna cosa. Perfecte. I fem el mateix amb la resta. Controlador, clico la W per tenir aquí més espai de visió per seleccionar l'os, constraint. Ara ja, com he fet l'anterior, sé perfectament que està arreglat el tema de l'Orient, per tant ja li dono directament, no cal que obri el quadre de diàleg. I per últim, control, os, constraint, Orient. Perfecte. Doncs ara ja, si plego tot això una mica per tenir-ho més net, tindríem ja això arreglat. Al principi ja puc rotar aquest dit perfectament amb l'eix que toca, tot corregit. I espero que l'explicació, tot i que ha estat una mica entrebancada, perquè al final m'he trobat amb aquest error per primer cop i la solució no és gens
còmode, o sigui, realment és una locura, però no he trobat cap altre mètode que ens funcioni, i veient que el rig aquell d'exemple que l'ha fet un professional funciona així, és que mai ja no crec que tingui una altra solució. Així que tema arreglat i zanjat. Si vosaltres teniu tots els dits de la mà que us van amb unes rotacions rares, podeu fer servir aquest mètode per absolutament tots els dits. La resta dels meus dits, per sort, tenen unes rotacions ja encarades al món, per tant, això ja ens serveix el que veiem aquí. Per tant, anem a fer la resta. Clico la Q per ocultar. Amb la Q, bàsicament, entres en aquesta eina, que és la selecció, vale? Amb la W en aquesta, amb la E aquesta, la R aquesta, vale? Ja veieu, no? Llavors, si cliques la Q, entres en aquesta, i així no et va molestant el gizmo tota l'estona. Selecciono controlador, selecciono os amb el Shift, Constraint d'Orient, i anem fent. Vale, doncs anem a comprovar que tot ens funcioni. Vaig a fer aquí una selecció. Realment aniria millor agafar tot això i fer un select hierarchy. Acabo abans, perquè ja els he seleccionat tots. Vale, i veiem que els controladors ens funcionen perfectament. Fa una mica el tonto. Això, però simplement perquè s'està movent. O sigui, jo quan roto els dits, realment, quan l'estic rotant, el gizmo ja està rotant amb ells. Veieu que sí. Roto ràpid, el gizmo es va movent, i clar, quan jo mantinc la rotació, el Maya està intentant entendre que el gizmo s'està movent, però jo estic rotant des del mateix punt inicial, llavors està com what? I es torna una mica boig. Bueno, no és molt còmode, però bé, es pot anar fent així, o es pot agafar tots per aquí, el rotate Z, i jo què sé, posar-li 50, i tots rotarien, bueno, negatiu 50, perquè si no es trenca, negatiu 50, i llavors ja quedaria això més rotat, no? Però bé, anem a resetejar-ho a 0, veiem que funciona, així que ara toca acabar de encaixar tots aquests controladors a sota, no? Com a fills d'aquest control de la mà, perquè ara mateix jo si moc aquest controlador de la mà, en aquest cas de l'IK, veieu que la resta no em segueixen, i això és un problema. Per tant, obrim el Global, entrem a Controls Group, i aquí, en aquest cas, com estem en un braç IK, tots els controls anirien, selecciono tots, des de l'índex fins al thumb, vale? Aquí com tenim el rotation fix es veu més raro això, però he agafat tots, absolutament tots, vale? I amb el control selecciono el L-arm, vale? El clico, m'asseguro que he seleccionat el correcte, i P de parent. I ara ja si agafo aquest controlador, s'hauria de moure tot amb mi, tot hauria de rotar correctament, hauria de poder seguir rotant els dits, i jo si moc la cintura i ballo una mica, perfecte. Bàsicament no em segueix tot això, però perquè justament vull que no em segueixi, recordeu-lo de la barra del bar, si vull que el braç es quedi per aquí, doncs òbviament tot s'ha de quedar on place, vale? Però sí que si moc el que seria la mà sí que tot em segueix, així que això està correcte. Que a vegades assusta que de cop la mà separa els controladors, però és el que hi ha, vale? O sigui, realment aquí estem patant el rig perquè la mà hauria d'estar aquí però no arriba, no? Llavors és un problema de l'animador que no està col·locant el cos on toca o la mà on toca, en aquest cas. Vale, anem a fer l'altra mà, que seria relativament senzill perquè tenim ja la base creada. Anem a obrir aquí, clico un dels controladors, per exemple aquest, i clico la F aquí dins i ja m'obre el thumb. Vale, ja veig que hi ha l'índex, el middle, el ring, el pinky i el control thumb. Agafo tots aquests i Shift D, vale? Els duplico. Llavors els desemparento, és a dir, Shift P per desemparentar, i els agrupo Control G en un grup. Vale? Això el que ha fet, com sempre, quan crees un grup, les seves coordenades és 0, per tant, tot queda aquí com la base d'on parteixen totes les seves coordenades d'aquí, per tant, si moc i canvio l'escale a negatiu en l'eix X, patapam, es passa a l'altra banda automàticament.
ja puc desagrupar això, per tant selecciono tots els fills del grup i Shift P per desemparentar i elimino ja el que és el grup, ja no ens serveix de res. Vale, anem a pintar tots aquests controladors, per això desactivaré la selecció d'ossos i els deixaré de mirar perquè així no és tan complicat aconseguir-ho. Els aniré seleccionant tots. Podria haver fet més fàcil seleccionant-los des d'aquí, però com tenim els null, saps, per el fix que hem fet i de més, he pensat que potser era un problema. Vale, obrim l'eina aquesta i pintem en la dreta, com veiem aquí en els aros aquests és blau, per tant ho pintem de blau, i ja els tenim tots blaus, i ja tenim els controls d'una mà i els controls de l'altra acabats. Vale, ara que hem canviat el color, toca canviar tots i cada un dels noms, perquè, òbviament, com no hem fet un mirror com a tal, perquè no hi ha una eina per fer mirror dels controladors, no?, que estem creant, com si existeix dels ossos i tal, els controladors no. Llavors, l'única forma que tenim és manualment. Vale? Així que obrim, per exemple, el dit índex, que serien aquests 3, i canvio el control L per R, i el 02 per 01. I així amb tot. L per R, aquest ja està amb 1, perfecte, i aquest L per R. Fantàstic, almenys el número només s'ha de canviar un cop perquè els fills d'aquests ja van amb el número B. Així que, sobretot, canviar tots els R's. I és una pena perquè estem aprenent com rigging en aquesta locomotora a tota velocitat, no?, que és el projecte on heu d'acabar fent una animació. Lo xulo hagués estat fer un rig bastant més bàsic, bastant més senzill, aprendre les bases del rigging d'una forma més xula, no tan complexa, no?, com és fer un humà total i complet. Però bé, al final heu d'aconseguir fer un rig per aconseguir una bona animació i per tant com més complet sigui el rig, més podreu animar, més xula podrà quedar l'animació, més completa, tindrà una visió més professional i és l'objectiu al que intento enfocar aquests vídeos. Òbviament tot aquest tallau d'informació em sap molt greu estar-la tirant així, no?, amb aquesta velocitat i aquest ritme, però bé, espero que entengueu la situació, que no és la més fàcil. Vale, tenim ja tot nombrat, anem a connectar-ho, vale? Anem a fer els constraints, que tot quedi ben connectadet i després ja quasi estarem. Vale, tallo així el vídeo perquè t'aviso que abans del següent pas s'ha de frisejar tot, vale? Que jo no ho he fet i ara m'ho estic trobant i he de com refer coses, no? Seleccioneu tots els ossos que hem emmirallat, no?, fent el grup i tot el rotllo, i clic dret i freeze, vale? Perquè aquí, per exemple, m'ha quedat un amb rotate 180 i tal, i ara he fet el constraint i ho he de desfer tot, vale? Així que això, ara us veureu que jo sí que m'hi trobo, però bueno, dit això, seguim. Tornem a mostrar els ossos des de... ja m'estic perdent. Des d'aquí, i que puguem seleccionar-los, també important. I comencem per aquí mateix. Seleccionem aquest primer control, després l'os, constraint, mirem que l'Orient estigui amb el maintain offset, perfecte, i anem fent aquest amb aquest, i així. Vale, en principi està fet, anem a mirar si funciona tot. Anem a seleccionar aquests 4, per exemple. Fem un select jerky, cliquem la E per rotar i anem a fer la rotació de nou. Veiem que ens segueix passant aquest problema. Però la rotació ens funciona perfectament, tot està ben setejat. I anem a provar aquests 3 d'aquí, que també ens funcionarien perfectament. A no ser que trenqui la malla. Vale, fantàstic. Doncs la mà la tenim acabada, només ens falta tots aquests posar-los on toca, que ja entraríem a que tots fossin fills d'aquest d'aquí. I aquest sí que està dins de tot el cúmul de controladors, vale? Si cliquem, o sigui, si seleccionem, venim aquí amb el ratolí i fem F, trobarem que aquí està el wrist, i el que farem és tots aquests, amb el shift el seleccionem, primer un shift clic l'últim,
important no agafar els que no toca, vale? Important que sigui el Ctrl R, Index, Middle, Ring, Pinky i Thumb, vale? Que siguin els dits, no l'elbow o l'arm, i Control clic al wrist, P, ja ho tindríem tot, fill del wrist. I ara ja, anem a comprovar-ho, si movem aquest. La mà aquesta se'ns mouria perfectament amb nosaltres, si el rotem també, i si escalem aquest, a veure, fantàstic, tot escalaria perfectament amb nosaltres. Anem a fer una última cosa, que és limitar la rotació d'aquests dits. Bé, la rotació del dit inicial, haurem de fer les dues bandes també, la rotació del dit inicial ens va bé que sigui 360, que podem fer una mica així, que podem fer una mica així, que podem fer una mica així, vale? Una mica de mobilitat en tenim d'aquest tipus. Llavors anem a treure la translació i l'escala i lock and hide, vale? Que aquest el podem rotar en tots els eixos, vale? Però després el següent ja només el podríem rotar realment cap a dins seu. Per tant, translate tots fora, vale? Seleccionem, el rotate només deixaríem el Z, vale? I després l'escale tots fora, lock and hide, que només puguem seleccionar aquest, no puguem rotar cap a un costat i cap a l'altre, ja veieu que no em deixa, ni així, i que només pugui rotar cap a dins seu. Perfecte. Òbviament fixeu-vos quan seleccioneu el controlador, quin eix és justament el que s'alinea cap a on ha d'anar el dit. El meu és el Z, per tant he deixat el Z, però si el vostre és l'X, doncs feu-ho així, que no hauríeu de ser el cas, perquè si m'heu anat seguint hauríeu de tenir l'eix X en aquest sentit i l'eix Z en el que toca, per tant hauríeu de fer igual que jo. Agafem l'últim i fem el mateix. Tots els translate fora, rotate X i Y fora, i tots els scales fora. Lock and hide. I ara ja tenim una cosa més personalitzada i més exacta. Fantàstic. Anem als següents dits. Anem repetint tot aquest procés, és a dir, els inicials deixarem les 3 rotacions per poder fer correccions en els dits. Lock and hide. I la resta, no sé si els puc fer alhora, seleccionant Shift. Puc fer això, això i això. Lock and hide. A veure, tant un com l'altre. Ah, fantàstic, doncs mira, anirem més ràpid. Tots aquests. Tu i tu. El translate, els dos rotates aquests i tots els scales, lock and hide. I tu i tu, el translate i l'escale. Espera't. Espera't, que he vist algun. Mira aquest. Ai. Que no he frisejat ni un d'aquests. No he fet freeze a cap d'ells. Anem a provar de fer freeze en aquesta altura. Seleccionaré aquests 3, per exemple, seran el meu... Anem a fer un freeze. All. Vale, i no deixa. Ai, mierda. Ctrl Z. Ctrl Z, gent. No passa res. Els errors passen, i més amb el rigging, que és un constant d'elements a tenir en compte. Vaig a desfer-ho tot. Vale, realment sí que tinc alguns amb freeze, jo no sé què he fet, però bueno, hauré deixat un avís. Només tinc sense frisejar els primers dits, els primers controladors. Després els segons i els tercers, que seria el mid i l'end, estan bé. Perfecte, ho he arreglat, ja estan aquests joints amb tot frisejat, tot a 0, així que vaig a refer el que estava fent, agafar... Sort que ho he detectat ara, també t'ho dic. Agafar tot això i anar-ho amagant i bloquejant. Perfecte, doncs això completat, ja tenim la mà arreglada. Anem a mirar que aquest correcte està només amb les rotacions, aquest només està amb les rotacions, només rotacions, tot arreglat. Aquest hauríem de deixar-lo només amb translacions, per cert, el de l'IK, on enfoca el colze. Vale?
hem de deixar-lo només en translate, ni rotation ni scale. Vale? Tot això, no freeze, no lock and hide. Vale, només deixem translació, que es pugui traslladar allà on vulguem. I llestos. Perfecte, hem arribat a un nou capítol, podríem dir. Hem acabat de fer tant un braç FK com un braç IK, depenent del que busqueu en el vostre personatge, i és més, un cop hagueu vist com funciona un, heu de fer l'altra banda fent exactament el mateix, fent algun mirror i alguna cosa, però bueno, crec que hem vist més o menys com ho podríem fer en el tema dels diferents tipus de braç, i el tema cames sí que faré les dues amb IK, vale? Crec que les cames són molt més útils amb IK, poques situacions creareu en què necessiteu cames en FK i crec que és molt més útil tenir-les amb IK, així que anem a ocupar-nos ara sí del que seria els peus. Abans, tornem enrere, mirem el senyor i anem a escalar-lo una mica. Sempre va bé fer això perquè si hi ha algun error, alguna cosa que no hagueu... anem a plegar també tot això, alguna cosa que no hagueu setejat bé, el que sigui, fent aquestes coses us apareix, vale, l'error, tipus com he fet jo abans, no? Que si poso la mesh aquí dins i llavors escalo l'objecte, veureu que no segueix tot una jerarquia correcta, hi ha coses que s'escalen més que d'altres, etc. No? Llavors anem comprovant aquest tipus de coses. Doncs vinga, ara sí que encarem ja el tram final i per començar farem els controls de tant genolls, que ja ho hem vist amb el colze, vale? És fer el mateix, és fer un punt on el genoll apunti per tal de poder-lo controlar i poder-lo moure, i també un controlador pel peu. Senzill, no? Així que anem a obrir controladors, començarem pel peu, per exemple, i aquí justament aquest m'encanta, perquè té una forma molt xula, que és el foot control, vale? Que veiem amb l'eina aquesta. Doble clic i apareix aquí a la nostra cara, i anem a col·locar-lo doncs, més o menys com si fos una sabata, no? Una sola sabata d'aquest senyor. Podem rotar-lo, podem fer el que ens doni la gana amb això, que és el guai, que tenim llibertat total. Amb el tema ossos era una mica més limitat el que podíem fer. I també, si veiem que la mida és una mica poc... que no acaba d'encaixar potser amb la mida o amb la forma del peu del nostre personatge, ha de ser per ser un control que des d'aquí, per exemple, el puguis agafar, vale? No el feu molt just sota el peu, sinó que doneu-li bastant d'espai. Llavors anem a retocar algunes coses. Anem a primer a minimitzar la finestra aquella. Mantenim el clic dret i fem un control vèrtex. I com sempre anem a retocar, si seleccionem un vèrtex, podem moure'l i podem retocar una mica la forma que té aquest controlador, no? I anem a adaptar-la una mica més al nostre peu perquè sigui més seleccionable. Bé, jo crec que tenim una cosa bastant acceptable. Així que per sortir d'aquest mode podem clicar fora, Object Mode, i llavors ja ens entra de nou amb el mode objeto. I aquí primer farem un freeze de tot, vale? Freeze all. I llavors on ubiquem exactament el pivot point? Doncs de nou ocultem la mesh i l'ubiquem amb la D i la V baixa a l'os del... no me'n recordo el nom, com es deia aquest os? El ankle, correcte. Vale? Així que l'ubiquem on l'ankle i el deixem ja col·locadet aquí. Anem pel següent controlador, que seria el del propi genoll. Així que jo generaré un nou cercle, aquí a Curves, genero el cercle, l'escalo una mica, no sé com de gran havia fet el del colze, però més o menys de la mateixa mida. Vale, és com de la mida de l'os. Vale, una mica més petitó. Perfecte, oculto la malla un moment. Vale, i amb la V baixa el moc ficant-lo fins al genoll, vale? Ja puc tornar a mostrar la malla. Ara rotaria aquest objecte 90 graus en l'eix X i llavors el tirem cap endavant de forma que quedi com davant, just davant del genoll, no? Perquè com la posició per defecte es mogui lo mínim, ja que el modelatge es va fer així, doncs que estigui com es va fer el modelatge, no? Com més per defecte possible. Llavors una distància prudencial, i de fet jo el que faria potser el que faria, en comptes d'anar fent això tan manual, és com hem fet fa una estona amb els nuls aquí en el dit, vale? Seria seleccionar primer l'os, després el controlador, el contrari del que fem sempre, no? I fer un constraint de parent i
que no mantingui l'offset, per tant desactivat, i add. Llavors ens el poses just a sobre i orientat com l'os. Llavors ara si el que fem és eliminar del NURBS curve o com es digui, el constraint, seguim tenint aquí l'objecte i el podem tirar endavant, però just seguint la direccionalitat que ja portava l'os del genoll. Per tant, queda super recte respecte al genoll i ben orientat i tot el rotllo. Jo crec que així ens va encara millor. Llavors anem a crear els dos altres controladors de l'altra banda. Per tant, selecciono aquest, o sigui el peu, selecciono el del genoll i Shift-D per duplicar-los, Ctrl-G per agrupar-los, ja ens ho sabem això de memòria, -1 a l'eix X perquè plup, ens ho posi a l'altra banda i seleccionem els dos controladors de nou des d'aquí i Shift-P per desemparentar-los del grup que havien creat i eliminem el grup. Ara el que anem a fer és seleccionar tots aquests controls des del propi Outliner, per exemple. Venim aquí i Freeze All. No, he anat només a Scale. Freeze. No. Freeze All. Ara, que m'ha costat. Ens mirem bé que tot estigui a 0. Perfecte, i tindríem tot perfectament ubicat. Ara anem a pintar-ho. Recordeu, si està a l'esquerra del propi personatge és vermell, per tant selecciono els dos de l'esquerra, vermell. Òbviament això és una norma general que es sol seguir. Si vosaltres voleu pintar-lo color verd, ocre, els de l'esquerra i com vosaltres vulgueu, però el que més es segueix i l'estàndard és aquest. Ja tindríem els dos costats. I ara el que falta podríem agafar el dels genolls i fer el pole vector. Agafem el controlador del genoll esquerre, seleccionem el control IK, que és aquest palet que surt per aquí, sempre el podem buscar, això ho trec, sempre els podem buscar dins del grup d'IK. De nou em sembla que se m'ha de seleccionar primer el controlador, després busquem la cama esquerra al control IK, que és aquest, i constraint pole vector. Li donem, ens crea aquesta línia i ara ja si moc aquest controlador el genoll s'hauria de girar amb mi. Ara també ho fa el peu, això ho deixarà de fer. El peu ja el controlarem amb aquest controlador, però com encara no ho hem setejat, doncs està una mica tot lliure. Perfecte, anem a fer l'altre, seleccionem controlador, busquem aquí el grup, el R-leg, la cama de la dreta, de la right, constraint, pole vector, li donem, i ja tindríem els dos. I ara els peus se'ns han girat una mica, així que potser el que faria seria retocar un pèl els controladors. Potser només retocaria el de l'esquerra. Llavors elimino aquest un moment, agafo el de l'esquerra i faig el mateix. Shift-D per duplicar-lo, Ctrl-G per ficar-lo en un grup. Al grup li dono -1 de coordenades en l'X, el desemparento amb Shift-P, elimino el grup, selecciono aquest, el pinto de blau, a veure si puc, així ens quedarà tot igual. Aquest blau, exacte. No! L'he tancat. Em sembla que no tinc que crear més controls de formes, així que, l'he tancat, però em sembla que ja està bé. I, però clar, si he de pintar algun... No, en principi ja no hauré de pintar cap. Espero. Ara ja ho tindríem arreglat segons la nova ubicació dels peus, que s'ha girat una mica per la ubicació que hem posat aquí dels controladors de les cames. Per ser important treure'l del grup, aquest controlador no hi pinta res dins del grup d'ICAS, I ja que estem per aquí, per l'outliner, anem a nombrar-los. Tanquem també l'skeleton group. Tu, posa't per aquí un moment. Anem a nombrar el dels genolls, per exemple. Seria CTRL /, aquest seria el de l'esquerra, per tant left, i això seria el knee. I, perdoneu que sempre ho tapo amb el ratolí, 0,1, perfecte. Copiem això, seleccionem el de la dreta, el mateix, i fem R en comptes de L. Perfecte. I ara el dels peus, que seria bastant senzill també, control de l'esquerra, i només cal canviar el nom, que seria leg. Al igual que hem fet que el control de l'IK del braç es digués arm, aquest control dels peus, en comptes de dir-se foot, perquè com controlaràs al final tota la cama, li hem dit leg. El mateix
amb aquest d'aquí, en comptes de L serà R. Perfecte. Vale, ja que estem ordenant els controls, agafem tots aquests quatre, els 2 genolls i les 2 cames. Amb control cliquem al grup de controls i cliquem la P per emparentar-ho tot junt. I també, ja que hi som, anem a agafar els 2 genolls, vale? Els 2 nis, i anem a netejar això, és a dir, treure rotació i escala, la translació la deixem, vale? Perquè volem moure-ho, ni rotar-ho ni res. I log and height, i el mateix amb aquest, rotació i escala, log and height. I ara mateix podem seguir movent això. La cama ens segueix, igual amb l'altra banda, la cama ens segueix, però ja no podem rotar ni res. Agafa't a la cadira perquè ara anem a fer l'últim pas ja d'aquest tutorial, ens quedarà la cara, però l'últim pas per tenir ja aquest rig ready per començar a moure's. Aquest ja podria ballar, sense tenir expressions facials, tindria exactament la que té ara, però almenys podria ballar. La cosa és que els peus per ara estan molt senzillets. Tenim un os que controla la rotació d'aquest peu i tenim un os que ens permet baixar o pujar, no he arreglat la bola, baixar o pujar podria haver arreglat, no? Per ja finalitzar el rig, però bueno, no passa res. Baixar o pujar els ditets, vale? del peu, però més enllà d'això no tenim cap tipus de control, no? I realment podem guanyar molt control i facilitar-nos molt la vida a l'hora d'animar si li posem una mica més d'esforç en tot això. I veureu el resultat que mereix molt la pena. Per fer-ho, seleccionarem aquest os d'aquí, vale? Que és l'ànquel. Si obrim aquí el tema dels ossos, tanquem la resta, vale? Per tenir més net això. Veiem aquí que tenim l'ànquel, i el que farem, seleccionant l'ànquel, és Shift-D. El duplicarem. Ara tenim un joint L ànquel 2. Vale? El que farem és, a la vegada, Shift-P, amb l'ànquel encara seleccionat, per desemparentar-ho tot. Ja fora tot. Vale? Tornem a tancar. I tenim aquí una filera d'ossos exactament igual a la que teníem, vale? Però en comptes ara de dir-se ànquel 1 es diu 2. Fins aquí, tot més o menys correcte, no? Anem a fer una cosa, i és per diferenciar els ossos que hi ha sota ja creats, anem a seleccionar els 3 amb el Shift el primer, o sigui, control el primer, Shift clic a l'últim, seleccionem tots, i venim aquí al radius, i en el meu cas els tenia 0,982, faré 1,5, i li donaré a Enter per tenir diferenciats els nous dels vells. Vale? Aquí tinc ara veig més la diferència entre els nous i els vells. I, important, agafaré el toe, que és el final, vale? I faré un Shift-D, que és de duplicar. I el mouré. Amb la W el moc cap enrere. De forma que quedi al final del peu, vale? Com fora del peu, quasi. Una cosa així, vale? Que ja queda completament fora de la pell, per entendre'ns, d'acord? I ara anem a arreglar això, perquè vull que aquest sigui fill d'aquest, però com hem duplicat aquest, s'ha fet fill automàticament de l'anterior. Vale? Com arreglem això? Doncs molt senzill, agafem aquest, amb control mantingut cliquem al de sobre i P. Vale? Automàticament ens arregla. Ara ja tenim que aquest mana per sobre d'aquest, que aquest mana per sobre d'aquest, que aquest mana per sobre d'aquest. Però jo ara ho vull girar. Vull que aquest mani per sobre d'aquest, que aquest mani per sobre d'aquest, que aquest mani per sobre d'aquest. Així que selecciono l'últim, me'n vaig a Skeleton i li dono en aquest botó, en aquest màgic botó que diu Reroute Skeleton. Clico i automàticament m'ho ha rerotejat. Ara es miren del revés. Fins aquí, més o menys s'entén? Us faig una pregunta retòrica perquè òbviament no em podeu respondre. Però bé, què busquem en tot això? Poder fer aquests moviments de peu. Jo ara podré aixecar el peu com si estigués tocant el pedal del cotxe. Imagineu-vos que aquí hi ha el peu, vale? Imagineu-vos el peu aquí. Us trauré com la resta. Ara sí. Imagineu-vos que podria pitjar un pedal d'un cotxe, per exemple, amb aquest simple moviment, amb aquesta rotació. També podria aixecar tot el peu i anar-me'n, com si fes una passa, i també podria aixecar el peu, imagineu-vos que per aquí va el peu, només deixant els dits com a terra. Puc fer tots aquests moviments amb aquests ossos. Abans no hi havia forma de fer-ho, perquè el que hem fet és
tenir els ossos, o sigui, encara hi ha els altres ossos aquí, els tenim a sota, els ossos d'abans, i els que hem esquinejat, perquè la pell està agafada als ossos antics, i aquests nous que hem girat la direccionalitat dels ossos i tal, ens permetrà fer aquests moviments. Bé, perquè tot això no sigui un lío, anem a nombrar-ho, d'acord? Tenim la nova jerarquia. Per això el que farem, i per diferenciar-ho, perquè es dirà igual, aquest seguirà sent l'ankle, perquè està en la zona de l'ankle, però li posarem reverse, moure tot, aquí a l'inici, reverse foot, vale? RFJNT. I aquí canviaré el 02 per 01, segueix sent un 01, això. Vale, tindríem el reverse joint, el left ankle, 01, ja el tenim. Nombrem el següent, que seria aquest d'aquí sota. De nou, RF, left foot, 01, perfecte. Aquest, el toe, deixa de ser un end joint, que bueno, ara ja tampoc ens importa tant si és un end joint o no, perquè ja hem fet l'eskinning, per tant, tenir en consideració els ends ja no ens és tan important, tot i que està bé tenir-ho nombrat, però aquí no ens interessa, no és un end joint. I, de fet, li afegirem l'RF a l'inici, aquest sí que segueix sent el toe 01, vale? El que no és el toe 02 és aquest, és l'últim, aquest li direm heel. Li traurem la E, RF, JNT, L, toe no seria correcte, seria heel, i 01. Enter. Vale, fet tot això, hauríem de tenir que aquest os d'aquí darrere, l'os darrere del tot, és el heel, el següent os a l'ordre seria aquest, vale? D'aquí passem a aquest, tot i que l'os passi pel mig, va a aquest, que seria el toe, després passaríem al foot i finalment arribaríem a l'ankle. Tot això amb el RF a l'inici. Hauríem de tenir-ho així. El que farem perquè encara sigui més visual és pintar-los, vale? De l'igual color que el peu, vale? Així que els pintarem vermells. Per tant, seleccionem el primer os, que seria el heel, vale? Perquè, de nou, hem girat l'ordre de la jerarquia i venim a Attribute Editor, Display, Drawing Overrides, baixem i el tindríem aquí, Enable Overrides, i busquem índex, correcte, busquem en aquest cas seria el vermell. Sortim de la selecció i ja veiem que tot ens ho ha pintat de vermell. Perfecte. El bo és que com estem tractant amb ossos, ho podem emmirallar, podem fer un mirror. Així que seleccionem el primer de la cadena d'ossos, el heel, vale? Pugem aquí a Skeleton, Mirror Joints, mirem les opcions, que tot estigui correcte, passarà de L a R, això està bé, així que Mirror. Ja tindríem l'altra banda també completada. Hauríem de mirar ara el color, l'hauríem d'adaptar al blau, per tant tornem a obrir aquí el Drawing Overrides i busquem el blau, que seria aquest, i mirem que ens ho hagi pintat tot. Important, quan pinteu, seleccionar el primer de tota la cadena d'ossos, i llavors ja en principi us hauria de pintar tota la cadena d'ossos, si no també podeu anar una a una, que jo he vist que a vegades això falla, això de pintar no sempre va el bé que hauria. I ara, per ara, ens queden encara algunes cosetes, ja menys, però tindríem aquests ossos de reverse foot creats. Vale, tornem a mostrar-ho tot, tornem al channel box, mostrem aquí les layers. Perfecte. Tenim els dos ossos, o les dues cadenes d'ossos creats. Vale? Començarem amb el vermell, amb l'esquerra, i després ho repetirem en el blau. Vale? Però bé, el que hem de fer ara és lligar aquesta nova cadena d'ossos als ossos ja existents del peu, vale? Que no deixa de ser l'ankle, el foot i el toe. Vale? Aquests tres ossos han d'anar lligats amb aquesta nova cadena d'ossos que hem generat, que l'hem pintat de vermell. Però bé, com veieu, només hi ha tres ossos, vale? Els que us he nombrat ara mateix. Llavors, el primer de tota aquesta cadena no el lligarem als ossos existents, sinó que el lligarem al propi controlador. Perquè nosaltres, quan movem finalment aquest controlador, que ara no fa res, mogui tots els ossos, mogui tota la cama. I no ho farem amb un constraint o alguna cosa així, sinó que ho emparentarem. Vale? Així que obrim aquí els controls. Aquí ho tenim, l'esquelet on el podem tancar. Vale, i seleccionarem el control de peu. Ara m'estava liant. Crec que primer és l'os i després el control de peu. Fill i pare. Vale? Volem que el pare mani per sobre el fill. Per tant, primer fill, després pare. I cliquem la P. Vale? Ara dins del control de leg veiem que tenim la cadena d'ossos. Això està bé, vale?
no sempre es pot mantenir l'ordre de que dins de controls no hi hagi ossos, les coses a vegades se surten una mica de la norma. Però bé, ara si movem el controlador, si jo selecciono el controlador, s'hauria ja de moure tota aquesta cadena d'ossos que hem creat amb mi. Òbviament, com no hem lligat cap os més, per ara només es mou la pròpia cadena d'ossos. Aquesta cadena d'ossos no està lligada enlloc, així que anem a lligar-la. I començarem pel últim. O sigui, ara hem seleccionat aquest, que era el primer, ara seleccionarem aquest d'aquí. Vale? Aquest d'aquí, que seria el RFJNT-L Ankle. Vale? Estem agafant els nous ossos, primer. I seguidament obrirem el grup d'ICAS i seleccionarem l'ICA de la cama esquerra, amb control clicat. Vale? Ara tinc seleccionat, primer he seleccionat, és important l'ordre, l'RFJNT-L Ankle 01 i amb control he seleccionat l'ICA L Leg 0. Amb això anem a Constraint i fem un Constraint de Point. El Maintain Offset el podem tenir activat o desactivat, crec que dona igual perquè com els dos ossos estan a la mateixa localització no hauria d'afectar en res, però bueno, li donem a Add. En principi no s'ha mogut res raro ni està res trencat i si ara ens dona per seleccionar el controlador i moure'l, veiem que el peu ja segueix, repeteixo, he seleccionat el controlador, ja segueix el nostre controlador. Perfecte. Veiem que segueix girant i tal, ara això ho arreglarem. El següent pas és liat, així que segueix les ordres que et dic i ja, vale? Perquè no fem coses equivocades. Seleccionarem primer aquest os d'aquí, vale? És a dir, el RF Joint L Foot 01 i obrirem l'esquelet fins a trobar fins l'ankle, vale? Que és aquest d'aquí. Hem d'anar buscant per la cama esquerra, important està la cama esquerra, seleccionar l'ankle, que seria aquest d'aquí dalt. Vale? És a dir, hem seleccionat el nou d'aquí baix, el vermell d'aquí baix, i l'ankle d'aquí dalt, que és el vell. I amb això fet, anem a Constraint, farem un Orient Constraint, obrirem les opcions per veure que el Maintain Offset importantíssim estigui activat, perquè aquest cop sí que hem seleccionat un os que està aquí baix i un os que està aquí dalt. Si no cliquem això, se'ns mourà tot, vale? I li donem a Add. Anem al següent de la llista, hem fet aquí el foot, doncs passem al toe, aquí sobre seu. Vale? Estem fent el reverse foot primer, seleccionem el reverse foot primer, i ara busquem el següent de la llista. Obrim un més i aquí tenim el foot. Primer seleccionem el toe, l'ho dit, i amb control seleccionem el foot, que seria, hem seleccionat el vermell d'aquí i l'antic os d'aquí sota. I amb això de nou, Constraint, Orient, fixem que estigui el Maintain Offset, i l'afegim. I amb això ho hauríem de tenir. Amb això hauria ja d'estar completament funcional tot aquest sistema revers que hem fet. Òbviament, si seleccionem el controlador, ara ja veieu que el peu se'ns manté perfectament recte, ja no se'ns en va, tot i que el genoll se'n vagi, el peu es manté recte, això és el que buscàvem primer, i després jo puc anar seleccionant aquests diferents controladors i fer, per exemple, que aixequi el peu. Òbviament així no podries, primer hauries de potser moure el controlador una mica endavant i llavors ja aixecar aquest os finalment, no? Ja podria conduir, brum brum brum, si tirem enrere tot per no liar-la. Podríem també, per altra banda, aixecar la punta del peu, com si anés a fer una passa, o fins i tot, amb aquest os d'aquí, aixecar només el que seria la planta del peu, no? I deixar els dits tocant a terra. Perfecte, això ens facilita molt a l'hora d'animar un caminar, per exemple, una simple passa, que sigui molt més senzilla i ara encara ho farem més senzilla, perquè tot això que us acabo d'ensenyar ho podrem fer només a través, o sigui, tan sols a través d'aquest controlador. No ens farà falta entrenar els ossos i estar movent-los, sinó que a través d'aquest controlador ho podrem fer tot. Que, per cert, fantàsticament m'acabo de donar compte que aquí també hi ha un rotate posat, així que per arreglar-ho el que faré és agafar el controlador i li desemparentaré tota la filera d'ossos aquesta, desemparento, vale? Es queda aquí sota, no passa res, no hauria de passar res, selecciono el controlador, vale? I li faig un Freeze, Transformations, All, vale? I agafo el fill, agafo el pare i torno a fer P i ho torno a juntar. Comprovo que tot funciona correctament, que no he trencat res. Puc rotar aquest os, per exemple, puc rotar aquest i no passa res, perfecte. I això, importantíssim, ho tinc tot a 0. Bien.
Vale, doncs anem a fer el mateix amb l'altre peu, és a dir, tot el que hem fet aquí s'ha de repetir a l'altra banda i ho farem junts, patirem aquest moment junts i començarem mirant que estigui tot a 0. En aquest cas aquí sí que ho tinc tot frisejat a 0, vale? Com aquest el tenia una mica malament, que no se'ns passi. I el que farem és seleccionar primer el fill, després el pare, que seria fill, pare, i P, de forma que ara jo si selecciono el controlador blau ja se'm mou tota la cadena d'ossos. Perfecte. Ara anàvem a l'últim os d'aquesta nova cadena, que l'obrim aquí, els RF, vale? Reverse foot. Agafem, no del left, dic tant que el left, anem al right. Aquí els tenim, vale. Els obrim, agafem el ankle i seleccionarem de la llista d'ICAS el de la dreta, vale? La cama de la dreta, i farem un constraint de point. Mirarem que el maintain offset estigui activat tot i que no fa falta aquí. Cliquem i a veure si se'ns mou, seleccionant només el controlador, a veure si ja, perfecte, ens segueix. De nou, si l'aliés molt, el peu rota com vol i fa locures, vale? No és com l'altre que se'ns manté ja recte i perfecte allà on tinguem el controlador del peu. Així que ens toca el següent pas, que seria seleccionar aquest os d'aquí i emparentar-lo amb aquest os d'aquí dins. Però per fer-ho més còmode, com això és un lío de collons, agafarem el foot, que és aquest os d'aquí, correcte, i buscarem aquí, plegarem tot això, buscarem la banda dreta, la cama dreta, anirem baixant per la cama dreta fins l'ankle. Amb control clic el selecciono, constraint, de orient, mirarem que aquí sí estigui el maintain offset activat sí o sí, i l'afegirem. Perfecte. Seleccionarem el toe, que és el següent, no? Seria com este d'aquí, i anirem al foot, que seria aquest d'aquí dins. Amb control el clico de nou i farem un orient, mirem això i ja ho tindríem fet. En principi ara ja si selecciono aquest controlador hauria de seguir-me el peu sense rotar ni coses rares al propi peu i haurien de poder veure que totes aquestes rotacions funcionen a la perfecció. Podem fer això de pisar-le fuerte a l'acelerador, podem anar-nos-en o podem deixar els ditets i anar-nos-en. Perfecte, doncs tindríem les dues bandes creades, ben setejades. Ja veieu que és un lío. Siguem sincers, és un lío, però realment la utilitat que té això a l'hora d'animar, perquè al final és l'objectiu de tot el RIG, és poder animar això de la millor forma possible, i crec que ens l'ha atorgat. Perfecte, doncs ara comencem ja l'apartat final. Anem a per l'última recta final. Anem a agafar aquests dos controladors, vale? I els hi afegirem, aquí veiem que té la possibilitat d'afegir-li translate, tant la coordenada X com la Y com la Z, etc. Tenim lo típic d'animar, però nosaltres podem afegir els nostres propis paràmetres per animar-los. És a dir, aquí podria afegir un que digui aixecar peu i que quan pugi el número, no, com si pugés aquí l'escala, que s'aixequi el peu. Puc fer això al Maya i és el que anem a aprendre a fer-ho. Per fer-ho dit, seleccionarem els dos controladors, vale? Tant a l'esquerra com la dreta, i anirem al menú de Modify i aquí sota Add Attribute. Cliquem i se'ns obre aquesta espècie de menú. I el que farem amb aquest menú és començar a crear opcions que apareixeran aquí a la dreta. Vale? La primera opció que farem serà el Foot Roll. Vale? Escrivim Foot Roll, ens assegurem que estigui a Keyable, d'aquesta forma a aquest atribut se li podran crear keys per animar-lo, ens interessa. Ens assegurem també que sigui un float, vale? Que sigui un número amb decimals, d'acord? I li posarem un mínim de -1 i un màxim de 1. I el default el podem deixar amb 0, per defecte ben 0, i ens va bé amb 0. Perfecte, li donem a OK i ja està. Hem creat el nostre foot roll. I si us hi fixeu, aquí apareix com una línia que puc portar a -1 i a 1. No? Puc moure'l a través d'aquestes xifres. Però fixeu-vos que visualment m'està dient estàs enmig, estàs al 0, pots tirar cap a l'esquerra o a la dreta, no? Perquè la línia està com enmig. Bé, aquí per defecte al Maya, tu quan mantens aquí clicat i mous el ratolí dreta i esquerra, passa de 0 a 1, de 1 a 0, de -1, etc. No va amb decimals. Per anar amb decimals cliques aquí sobre, llavors mantens el control
que aparegui aquí almenys, i mantenint la rodeta del ratolí, pots tirar endavant, esquerra i dreta, el ratolí, tot mantingut, vale? Control i la rodeta del ratolí, i pots moure'l amb decimals. També podríem escriure, òbviament, 0,23, i funcionaria perfectament. Però per algun motiu, quan el mous simplement així, com aquí el podries moure, vale? Que aquí sí que pots arribar a crear, depèn de com, a vegades ho crea, a vegades no. Bé, tampoc ho crea del tot, Però bé, que podem crear decimals, vale? 0,25, el que sigui. Però bé, ho postem a 0, important que estigui això a 0, no ho deixeu amb un número que no sigui 0, però abans millor mirar que estigui creat en els dos, vale? Tant a l'esquerra com a la dreta tenim l'opció de foot roll, perquè els he seleccionat els dos quan he vingut al Modify Add Attributes, vale? Sempre els podem editar, Sempre podem venir aquí al foot roll i editar-los, vale? Vale, podem tancar això. Anem amb el de l'esquerra, vale? El vermell, i el que farem és, d'alguna forma, fer-li una animació interna, perquè jo quan mogui el foot roll, el peu es mogui amb aquests números. Vale? Quan ho veieu, us farà clic al cap. Ara potser amb la meva explicació el vostre cap treu fum. Per fer-ho, de nou, seleccionem, important, el controlador, només un, i hem d'obrir un nou menú. Primer anirem a Animation, vale? Fins ara estava a Rigging, i buscarem l'apartat d'aquí, que és enorme l'apartat de keys. Hi ha una opció que és Set, Drive and Key, i li podem donar Set, amb 3 punts suspensius, o sigui que ens obrirà un menú. Li donem i ens obre aquest menú. I és senzill d'entendre, tenim un conductor i un conduït, li podríem dir, no? Així com traducció literal seria el driver i el driven. O tindríem el taxista i el client, no? El que condueix i el que assumeix el que està passant en el cotxe. És a dir, si el cotxe gira a la dreta, doncs ell també gira a la dreta, no? Tenim el conductor i el conduït. Perfecte, doncs volem que el nostre conductor sigui el controlador, que ara està conduït, no? Per tant, amb això seleccionat, li diem a Load Driver, i ara automàticament tenim aquí el controlador, Control L, leg 0, aquí carregat. I el bo és que això és un menú, vale? Que jo encara que no tingui res seleccionat, no canvia res en aquest menú, vale? Es manté, tot i que jo no hagi seleccionat res o hagi seleccionat, jo què sé, aquest controlador. No passa res, perquè fins que no li donin aquests botons, aquí no canvia res. Vale? El que busquem és que canviïn els clients d'aquest conductor, que seran 3. Seran aquest i aquest. Vale? És a dir, si ho mirem des d'aquí, seria aquest, que és el heel, aquest, que és el foot, i aquest, que és el toe. Vale? Heel, toe, foot. Aquests 3. Els seleccionem, podem fer un control des d'aquí, podem fer-ho físicament en el món, que ens serà una mica més difícil perquè de nou tenim més ossos per aquí dins, que no ens equivoquem. I important, cliquem al Load Driven, vale? Carregar els clients d'aquest suposat taxi. Els carreguem i ens apareixen aquí. I ja veureu que aquest menú és més fàcil del que sembla. Primer seleccionarem el d'aquí dalt, vale? El Control Leg, li seleccionarem el Foot Roll. I ja queda seleccionat, d'acord? I aquí baix seleccionarem els 3, és a dir, clic el primer, Shift, clic l'últim, i seleccionem ja els 3, i llavors en aquest segon menú seleccionarem les rotacions, volem retocar les rotacions d'aquest peu. Per tant, clic a la primera rotació, Shift, clic a l'última, i ja ho tindríem això setejat. I si us hi fixeu, abans no apareixia així, però ara ja m'apareix l'opció de fer un key. I és el que farem, un key. Aquesta serà la nostra posició per defecte. No hem vist res més que aquí. Això ha canviat. Si us hi fixeu, les rotacions d'aquests ossos estan en blau. Això vol dir que estan sent conduïdes, no? Set drive and key, conduïdes per una opció del programa. En aquest cas, la nostra opció està dins del controlador del propi peu. Vale, hem fet la posició per defecte, que serà la 0 del nostre control leg, per tant, si seleccionem el control el tenim a 0, hem fet un key amb això 0, per això era important que estigués a 0, i ara anem a portar-lo a 1. El posem a 1. I agafarem la rotació d'aquest joint d'aquí, d'aquest os, i l'aixecarem. L'aixecarem el que podríem determinar un màxim, vale? El que el cos donaria com a màxim. Podem posar, per exemple, no sé, és que depèn de la postura ara mateix perquè tinc el ric aquí dalt, però si el tio estigués caminant i tingués la cama cap endavant, realment podríem dur el peu
quasi que fins aquí, no? Quasi vertical, jo faria un menys 90 graus, vale? Menys 90, li podem escriure aquí. Com veieu estic movent això, cap problema, es pot moure. Vale, fet aquest canvi d'atribut, li farem key. Seguim, si us hi fixeu, amb tot això seleccionat i setejat, aquí no ha canviat res. I ara la màgia, si jo selecciono el controlador i em moc i torno a 0, la cama ha anat al punt d'origen. Si jo selecciono aquí i moc cap al número negatiu, cap al número positiu, perdó, el peu ja s'aixeca. He fet un key al foot roll 0, he fet un altre key al foot roll 1 i ara tinc l'animació que es mou d'un punt a un altre. Anem a fer el contrari. Anem a posar el foot roll a menys 1 i ara farem que s'aixequi de l'altra banda. Per tant, seleccionem aquest os i li fem una rotació, aquí no seria tan alta, o poder sí, no? Perquè, de nou, si està caminant potser ens interessa que sigui bastant alta, tot i que aquí se'ns estigui trencant la malla i tal, cap problema, vale? Farem una cosa així, després ho podem comprovar i si cal canviar, això sempre es pot retocar. Farem no tant, farem de 70 graus, per exemple, de rotació. I li fem, important, key. Ara, si seleccionem de nou el controlador i portem això a 0, veurem que el foot roll, si el tirem cap al negatiu, s'aixeca cap aquí, si el tirem cap al positiu, s'aixeca cap allà. Passem de menys 1 a 1 i podem fer tota aquesta rotació. I repeteixo, tot això, l'animador només haurà de tocar aquest controlador. El caminar quasi sortirà sol, entre cometes, no? Però encara li podem afegir un extra. Podem anar al foot roll a la meitat d'aquí, és a dir, entre el 0 i l'1, tenir-lo a 0,5, una cosa així, i el que farem és setejar un key superinteressant, que serà baixar aquest os a 0, tornem a per defecte, i aixecar aquest uns quants graus, podríem dir menys 43, per exemple, no? Que seria com aixecar el peu deixant els dits. I fem un key. Perfecte. Seleccionem de nou el controlador i ara ens movem per aquest full roll. I ara veiem que si estem a 0, posem a 0, està el peu recte, perfecte. Si pugem cap a l'1, veiem que primer aixeca el peu sense moure els dits fins al 0,5, que és el que li hem setejat, i a partir del 0,5, patapam, ens aixeca tot el peu, inclòs els dits. I si anem cap a l'altra banda, cap al negatiu, ens fa aquesta altra animació, podríem dir ja quasi. Això es podria fer d'una altra forma, podríem crear aquí, com hem fet amb els dits, per exemple, de les mans, controladors que controlessin la rotació del peu i la rotació, podríem fer aquí un aro per controlar la rotació del peu, controlar aquí la rotació dels dits i de més, però crec que aquesta opció és molt més còmoda per aconseguir el resultat del caminar, no? Per exemple. Bé, doncs fet això anem a fer Ctrl S, anem a guardar perquè porto moltíssima estona sense guardar i anem a fer l'altra banda. Per tant, anem a seleccionar el controlador, important, res més, controlador de la dreta i anem a carregar de nou el driver. Carreguem de nou i seleccionem ja el foot roll, vale? Que això ens quedi ja setejat. I ara seleccionarem els tres ossos que volem involucrar en aquesta segona animació, podríem determinar-li, i load driven. Ens assegurem que siguin els R's, que sigui el heel, el foot i el toe, important. Seleccionem els tres amb el shift i seleccionem les tres rotacions amb el shift també. Vale, anem al controlador, mirem que estigui a 0, correcte, fem key. Tenim la pose inicial. Vale, escrivim 1 aquí, portem el foot roll fins a 1, llavors el que farem és rotar aquest d'aquí fins a, no sé com ho havia fet a l'altra banda, sembla que era 90, no? Bueno, menys 90, menys 90. Perfecte, ho intentarem fer exactament igual, vale? Perquè els dos peus puguin funcionar a la perfecció. I fem key. Perfecte. Fet el key, tornem al controlador i passem a menys 1. Ara anem una mica més ràpid i farem del revés, agafarem aquest aquí i a menys 1 s'aixecarà, no sé si eren 43 o era més. No me'n recordo, anem a mirar. Anem a mirar de posar això a menys 1 i anem a veure quina rotació té. 70, perfecte. Ctrl Z, venim aquí, li escrivim 70 i fem key. Perfecte. Tornem al controlador, ara anem al 0,5
0,5 i anem a baixar aquest a 0, com ja hem fet abans, baixem a 0 i aquest l'elevem, no sé exactament, vaig a mirar-ho aquí un altre cop, 0,5 en aquest, quina elevació tens tu? Quina? Menys 43, perfecte. Ctrl Z per tornar-ho, també podria escriure 0, i anem a buscar aquí el 43. Em sembla que era en negatiu. Ah, exacte, menys 43 aquí, fantàstic. 7 aquí. I ara, en principi, si hem fet tot bé, hauria de moure's a la perfecció tot plegat. Si... A veure, anem a setejar això, 0. Si cliqueu aquí i llavors, sense mantenir la tecla control, moveu, us mourà de 0,1 a 0,1. En canvi, si manteniu el control, llavors moveu, us mourà de 0,01 a 0,01. O sigui, és molt més fi aquest que l'altre. Però bé, ja tindríem els dos peus, anem a comprovar, anem a fer els dos alhora, perquè com hi ha el mateix control, podem fer els dos alhora. Ara ja pot estar aquí esperant un rato. I ja tindríem així creat el nostre rig, la part de coll cap a baix. Ens falta tota la cara, que ara entens perquè l'hagi deixat per un següent tutorial, perquè si no aquest es faria enormement etern. Però bé, espero que t'hagi servit i en el pròxim tutorial sí que farem neteja, és a dir, ocultarem tot el que són els ossos, etc. O sigui, acabarem pròpiament dit. Bueno, m'he replantejat potser millor acabar com seria aquest rig, no? Sense la cara, per almenys deixar-lo ja llest i que no hagi de veure un altre vídeo sencer. Així que ràpidament, perquè crec que m'he oblidat de fet de retocar això, aquí tenim l'escala que no ens fa falta per res. La rotació sí, volem poder rotar, no retolar, rotar des d'aquí al peu i també el volem poder moure. Així que agafem l'escala, la visibility no didac, l'escala i lock and height i el mateix per aquesta escala lock and height. Perfecte, anem a fer una comprovació, ja que hi som, anem a agafar aquest i tornem a moure'l, vale? Des de més amunt que vegis tot el personatge, podem escalar-lo, perfecte, tot ens funciona a la perfecció. I el que anem a fer és tancar-ho tot una mica, un moment, per tenir-ho així com net, i venir aquí, per exemple, agafar aquest d'aquí, que seria el primer de tota aquesta cadena d'ossos, i visibilitat, si escrivim un 0, es posa en off. El mateix en aquesta banda, visibilitat 0 i es posa en off. Perfecte, ja tindríem aquests d'aquí amagats. I ara agafarem els IKs i aquí també escriurem visibility off, així que escrivim 0. I de fet agafarem el grup d'IKs i també translate, rotate i scale, tot això ho podem bloquejar i ocultar. I el tema de l'esquelet també podem fer el mateix. Tot això, lock and height. Bueno, aquí no ho faré, ho podríeu fer, però jo no ho faré perquè si tinc que seguir retocant cosetes per aquí, millor deixar-ho com està. La visibilitat sí que la deixaré en off, així deixem ja per fi de veure l'esquelet i ara ja veuríem, literalment, com qualsevol altre personatge que haguem animat en aquest, a la meva assignatura, doncs, un personatge full animable. Ja el podem començar a moure i podríem començar a crear la nostra animació que volguéssim. I sempre podem venir i dir, oi, en el skinning m'havia deixat una cosa que no m'acabava de funcionar. Doncs obres aquí el menú, no l'animació, és que ja se m'estan anant. El menú de rigging, cliques a la malla, doble clic a l'eina i pots seguir retocant qualsevol dels apartats. És a dir, l'eskinning sempre està disponible com una possibilitat. Així que fins aquí arriba el que és la creació del teu rig. Òbviament es podria fer moltíssim més, però espero que amb això ja siguem capaços entre tots de crear unes animacions molt més que dignes. Així que res, espero que t'hagi acabat i si estàs pendent de la cara, doncs ens veiem en el següent tutorial. Apa, posem textures aquí un moment, traiem aquestes i així ja veurem el nostre personatge ara sí, full animable, que abans almenys no tenia textures, ara ja sí. Guardem. I llest.